acabant tenir un atlas històric de l'agricultura catalana. Per aconseguir-ho, hem d'aconseguir que primi no una visió tan sectorial com ha hagut fins ara, sinó més integrada i més territorialitzada en els diferents components alimentaris, del proveïment alimentari, connectant els fluxos comercials internacionals als de terra endins, etc. Cap a aquesta història de la petjada alimentària de Barcelona. Aquí us he posat algunes imatges d'aquest magnífic treball que va publicar Llobet Monrós el 1948, no? Una mica per donar la idea del tipus de cosa que necessitaríem. Llavors, des d'un punt de vista més, si voleu, conceptual, i entrant ja a l'etapa contemporània, sabeu que, diguem, un punt de referència fonamental per fer aquest tipus de feina és el que es coneix com el model de von Thünen, que es va publicar al segle XIX, 1826, aquesta idea de que al voltant de les ciutats i de les concentracions de població i de demanda es genera una geografia dels conreus i dels aprofitaments del territori en forma d'anells, si el territori era pla, com el supòsit que feia von Thünen, tot i que fins i tot en aquell cas aquesta successió d'àrees, no? Una àrea hortícola, una àrea també forestal propera a la ciutat per proveir-la de combustible i fusta, un espai de més extensiu d'agrícola i de pastures, amb successius anells que determinen o estan relacionats o venen determinats per la renda de la terra de cada un d'aquests espais, no? Molt més alta quan més a prop de la ciutat. Però clar, només falta que li posem un subcentre, una altra ciutat, i ja la cosa evidentment es destirota, ja no són anells tan simples, no? Doncs una mica la primera idea és aquesta. La història que està per fer de la petjada alimentària de Barcelona haurà de pensar en models tipus von Thünen, però segurament amb molts pocs o cap en ell, perquè tenim un país molt arrugat, que diu Marco Armiero, ara ha guanyat una ICREA i estarà també a Catalunya com a historiador ambiental, a rugged nation, no? Parlant d'Itàlia en aquest cas. Doncs com Itàlia, Catalunya és un país molt arrugat, amb molt poques planes, i aquí també volia assenyalar aquesta idea que jo crec que té molt interès, que Albert García Espuche, en un gran llibre d'història moderna, Un segle decisiu, Barcelona i Catalunya, doncs posava aquest, com aquest centre demogràfic gravitacional, aquest centre gravitacional demogràfic, s'ha anat movent, no?, des de 1553 fins a 1936, seguint un eix, diguem, d'aquest triangle que seria la província de Barcelona, per entendre'ns, acostant-se al mar, no?, i que marca una mica aquesta demanda que és barcelonina, però no només amb el sistema de ciutats de Catalunya, en què sempre, com ha explicat també molt bé Pierre Vilar, no? Barcelona mai ha estat sola, inclús quan ho ha intentat, no? No ha aconseguit anul·lar les altres ciutats. I per tant tenim un sistema reticular urbà a Catalunya, la petjada alimentària de la qual hem d'acabar reconstruint, lligant moltes peces d'un talent que ja hi ha molta feina feta, i sens dubte, en l'especialització vitícola doncs hi ha una feinada feta per part de molta gent. Aquí us he posat un munt de llibres del nostre grup de recerca, però hi ha altres col·laboracions. Des d'aquest enfocament de per què la viticultura i de què va servir la viticultura a l'arrencada industrial catalana i del procés de creixement econòmic contemporani català, doncs la idea també està a Pierre Vilar, no és cap novetat. Va ser una via d'estalviar terra, exportant aiguardent i vi, que és un producte molt treball intensiu, que permet sostenir en el territori molta més gent per unitat de superfície, per poder importar blat, que és un producte molt més terra intensiu i, per tant, que es pot produir i exportar en territoris molt menys densament poblats. A l'esquerra teniu la geografia prou coneguda ja des de finals del segle XVII fins a 1730 amb el nucli de Salou, Vilanova, Mataró i, evidentment, fins a Reus, Tarragona, i com el 1860, 1889 amb la filoxera i el 1922 la sortida de la crisi agrària finissecular i de la filoxera, es configura aquesta Catalunya vitícola i aquest nucli que acabarà concentrant-se al voltant
d'aquest districte industrial del Cava, que també ens ha explicat molt bé en Francesc Valls, entre altres, i evidentment en Pep Colomer, aquí present, i el Jordi Planes, també el Raimon Soler Becerro, coautor d'aquesta comunicació. Una altra dimensió, que és la dimensió ambiental, aquí juga. A l'esquerra teniu un mapa d'Agustí Matons, fet justament el 32, una mica quan ja ha passat la filoxera, on assenyala, amb criteris agronòmics, quin seria l'entorn més favorable per a la vinya a Catalunya. I nosaltres, una de les coses que vam fer en el seu moment va ser encarregar el càlcul d'aquest índex de Hoechlin, que ara mateix s'està fent servir perquè, com sabeu, amb el canvi climàtic, doncs, la geografia d'on es pot plantar vinya està canviant moltíssim a escala mundial i justament aquest índex ho serveix. És un índex heliotèrmic, que simplement calcula el nombre d'hores en què els ceps estan fotosintèticament actius, és a dir, que quan reben radiació solar treballen, perquè la temperatura està per sobre de 10 graus. D'acord? I aquí teniu la geografia d'aquest índex, que ens diu una mica, des del punt de vista de fer molt raïm, quins serien els millors llocs de Catalunya i de la província de Barcelona. I el que podeu observar és que, tret aquí de Sant Sadurní d'Anoia, per exemple, que és molt significatiu, i algun altre més, no acaba de quadrar amb la geografia vitícola. I, de fet, quan nosaltres hem fet estudis economètrics, estadístics, aquest factor ens va sortir no significatiu. És a dir, per dir-ho així, la vocació ambiental no explica la geografia de la vitícola, que és molt més social. És molt més social perquè, d'alguna manera, la història compta molt, no? I fins i tot fins a dia d'avui, en aquests altres mapes que teniu, 1982, 1999, 2014, amb aquesta llarga pervivència d'una geografia que es va configurar en aquest període del segle XIX. Se va configurar, com ens recordava fa un moment, en Pep Colomer, que és una de les coses que ell ha estudiat juntament amb el Francesc Valls, aquesta, diguem, aquesta doble vessant, per dir-ho així, de la comercialització, no? Una comercialització que a partir d'un moment desborda, com fa un moment explicava o suggeria en Pep Colomer, estrictament el proveïment barceloní o de la ciutat, del sistema de ciutats de Catalunya, per inserir-se en una economia atlàntica i establir aquest bascanvi que permet estalviar terra, exportar un producte per després proveir-se de blats i altres queviures bàsics a través del comerç i deixar de, com deia Vilar, de produir de tot i poc de cada cosa per especialitzar-se en aquest producte. I aleshores també han reconstruït i estan treballant en la reconstrucció juntament, com veieu aquí, amb en Llorenç Ferrer, que és una de les persones que haurien d'haver convidat avui, m'excuso, ha estat un oblit, i que ja veureu que surt molt en aquesta comunicació i en tot cas ha d'estar present en el llibre que hem de publicar, per descomptat, simplement que en el seu moment doncs, no hi vam pensar-hi. I aleshores una mica aquest paper d'aquesta emergència d'aquest capital comercial, no? Passem dels revenedors al gran comerç a l'engròs, en aquestes xarxes, d'aquestes companyies, grans companyies comercials que juguen un paper capdal en l'articulació d'aquesta economia atlàntica i també Catalunya endins. I llavors aquí és on hem de veure tant la capil·laritat que arriba fins a les tavernes, oi? Com aquests lligams amb una economia de gran abast que permet aquesta especialització a escala de país que és vital. Val, molt superficial el que acabo de dir, però simplement és un recordatori de la vessant que potser coneixem millor, que és la vitícola. Què sabem de la bladera? A l'esquerra tornem a tenir uns índexs, diguem, en aquest cas, tenint en compte, pensant en el conreu del blat i dels cereals i els llegums, de, per una banda, la precipitació anual combinada amb el pendent. Recordeu allò d'un país arrugat. I el que ens surt és que l'aptitud, diguem, en aquesta franja, i això és només, evidentment, aquest triangle de la província de Barcelona, l'aptitud és molt menor justament al que acabarà sent zona vitícola, i, en canvi, es dibuixa aquest arc, diguem, que se'n va sobretot cap a la província, cap a la comarca d'Osona i també una mica a la part nord del Berguedà, que quan passem al segon mapa, que és hectàrees per habitant, que jo crec que expressa bé aquesta idea de Vilar, no?
tenim molta gent al territori i hem d'estalviar terra i en canvi tenim molt treball, no? Per treballar terres dolentes, terres pendents, terres no gaire bones, entre altres per fer cereal. I aleshores fixeu-vos aquestes zones més grises i fixeu-vos a la dreta les zones d'aquesta província que a mitjan segle XIX tenien, diguem, major especialització bladera o més, major producció bladera. El Vallès, evidentment, cap a l'oriental només, al voltant, òbviament, del Montseny, amb l'efecte que té des del punt de vista agroclimàtic, i ja cap a Osona i Berga. Aquí tenim un altre mapa que també ajuda a llegir els altres dos. En aquest cas, simplement és el dèficit hídric primaveral. És més senzill, però també ens ajuda a veure la zona més àrida, la zona amb major pluviositat. Aleshores, quan amb això ho vam treballar amb en Ramon Garrabau i en Xavier Cussó també, que no m'he oblidat d'esmentar-los, però no em vull oblidar d'esmentar-los aquí, i aleshores aquí tenim, també amb les vies de comunicació, aquestes densitats de població, i aleshores tenim en el mig les hectàrees de cereals panificables, no hectàrees en general, sinó panificables, i finalment a la dreta és potser el resultat més clar. I aquí sí que, pel que fa a la província de Barcelona, sorgeix una mica un anell, eh? Una mica, un anell de Bontinen, una mica. El que teniu en colors més foscos són aquelles àrees que podien exportar una part de la seva producció de blat, les altres, en canvi, són aquelles que necessitaven importar pel que fa al comerç d'interior. Ja ens han dit i sabeu que, naturalment, sense un comerç internacional no es podia vestir Barcelona i el sistema de ciutats. Però també hi havia un proveïment proper. I aquestes, les franges d'aquesta petjada que hem d'anar reconstruint. Quan fem models de regressió, doncs bàsicament el que obtenim és això. Sabeu que en Nova Geografia Econòmica es parla d'un concepte que és molt antic, que ve de Hegel, el va utilitzar ja Marx, i que després va passar a un gran historiador ambiental nord-americà, William Cronin, que va explicar com va sorgir a Chicago aquest gran centre que encara domina el mercat de futurs, i finalment a Paul Krugman, que va inaugurar la Nova Geografia Econòmica i li van donar el Premi Nobel d'Economia per això. Què és això dels factors de primera i de segona naturalesa? Doncs els de primera són aquells de geografia física, per entendre'ns, i els segons serien més factors socioeconòmics i de geografia humana, incloent també com estem col·locats al territori, quines densitats tenim, quina estructura de poblament i també quins conflictes socials. I aquí sí que la llarga lluita rabassaire, evidentment, és un component capdalt per entendre aquesta geografia, aquestes geografies de l'especialització, en què realment els factors de primera i de segona naturalesa ens resulten significatius, però també hi ha una part no explicada que entenem que és, sobretot, aquesta llarga lluita per fer-se un lloc al territori i reduir la desigualtat en els territoris vitícoles. Per acabar amb aquesta part del blat, crec que aquest mapa de Morgades, en el Anuari Estadístic de 1934, que mostra d'on venia el cereal que arribava a Barcelona en aquesta data, que en concret l'any 34, aquest 60%, recordeu que en aquest moment estem ja en l'etapa de prohibicionisme, val? Aquell abastiment mediterrani que va durar tants segles i que venia, i que també en Josep Maria Freder ens ha explicat que a principis del XIX venia de molt lluny, i fins i tot d'Estats Units, etc. Això l'estat espanyol ho va tallar en sec, i aleshores va obligar a que el proveïment fos de l'Espanya interior i el ferrocarril, abans esmentava la Mercè Renom, doncs va ser capdalt per fer aquesta integració del mercat espanyol, que era el que volien els liberals en aquesta època, crear un mercat nacional espanyol, com a totes les nacions emergents en aquell moment, i aleshores en aquell moment doncs, un 15% de la farina de Barcelona venia per tren de Lleida, Osona i altres parts de Catalunya, un 22% de l'Aragó i Navarra, un 42% de Castella, un 16% d'Extremadura i el 5% de la Manxa i Andalusia. És interessant que quan ara estem treballant amb models de coses que parlarem demà, de prefiguració d'escenaris de transició agroecològica, ja us explicaré per què i com, ens està sortint que aquests nous territoris relocalitzats que la Comissió Europea, i us explicaré per què, etc., i qui ho està fent, ho estem fent, s'està proposant, ens surt que un 40% de proveïment de proximitat,
que és més o menys el que hi havia en aquest període, és el mínim, el llindar màxim, per dir-ho així, i el mínim, si voleu, per tancar amb una bioeconomia circular la reutilització dels nutrients a la terra, amb una fertilització orgànica, no basada en combustibles fòssils, com hem de fer en el segle XXI, i també mantenir un paisatge amb mosaic suficientment divers, no monocultural, per proveir, per mantenir els serveis ecosistèmics que la biodiversitat associada als agroecosistemes pot mantenir. Tanco el parèntesi, demà en parlem més d'això. Especialització oliverera, demà sentirem el Ramon Ramon, especialista en el tema, però en tot cas, i aquí em basaré en mapes que amb un magnífic treball ha fet en Llorenç Ferrer, aquí teniu la geografia, no?, del conreu de l'olivera. Estava una mica estesa per tot arreu, això també, la història de la oleicultura ibèrica, i Juan Infante té un magnífic llibre sobre això, doncs ens ha explicat, no? A tot arreu, més o menys, l'olivera estava per tot arreu, però no com un cultiu intensiu ni com un ni especialitzat, val? Una mica, però sí que hi havia unes certes àrees que justament fixeu-vos que es col·loquen a banda i banda de la geografia vitícola, Aquesta és la integració que hem d'acabar fent. Tenim aquesta franja nord-sud, des del Pirineu Lleidatà fins a Tarragona i el Delta, i després tenim l'Empordà i la zona de Girona, i justament enmig tindríem aquesta zona bladero-vitícola, d'acord? També és important recordar que els usos de l'oli no eren només alimentaris, abans sortir aquest tema amb una pregunta. Era molt important també la fabricació de sabó i les llànties, la il·luminació. Recordeu també que amb tecnologies preindustrials, suposo que en Ramon Ramon ho parlarà, ho explicarà demà, abans de poder refinar, diguem, l'oli, només les primeres premsades sortia un oli prou bo des del punt de vista de l'acidesa per ser consumit alimentàriament. I com es collia a mà, diguem, era molt difícil que no es fermentessin les olives fins a la premsa i, per tant, sortís un oli que des del punt de vista alimentari era o molt difícil o impossible d'utilitzar. Ramaderia. Què sabem de la ramaderia? Tenim, evidentment, des de Vilà-Valentí i altres, el treball de la transhumància i les zones de transhumància. Sabem que aquesta transhumància va anar minvant a mida que anava avançant l'especialització d'altres terrenys i territoris, però es va mantenir encara viva fins al 1960. La nevada, crec que va ser del 62, alguna gent recorda que van arribar els últims ramats i van haver d'acollir els pastors perquè estava tot ple de neu a les masies. M'ho va explicar una persona de Sentmenat, justament. I aquí teniu també aquests mapes de Frigola, 1824, Galobardes, 1831 i Madoz, amb el diccionari, que ens marca aquesta geografia de les pastures, recordant, però, que mercat n'hi havia, que ramats n'hi havia tot arreu i es movien amunt i avall amb la transhumància, que eren també rutes de comerç molt importants i de mà d'obra. Rutes de comerç de formatge, i rutes de gent amunt i avall que també, per exemple, anaven a segar, per exemple. Aquí teniu un altre mapa molt interessant que també ha tret el Llorenç Ferrer, de quan, amb una data tan tardana com 1887, quins percentatges de població estaven absents en un moment determinat en què es fa dels seus pobles, es fa aquesta mena de recompte, i veieu, doncs, evidentment, que la zona pirenenca, doncs, exportava població com a migrant temporal per fer feines. Aquí teniu també a dalt la venda de bestiar, la recria de bestiar, les pomes, interessant. Ens hem oblidat, ara hi ha un procés de recuperació de pomes pirenenques, però el Pirineu havia sigut, no només, també algunes zones de la Garrotxa, etcètera, important com a productora i exportadora de pomes, evidentment serradores. S'ha complert el centenari de la cooperativa del Cadí. És claríssimament un exemple de com aquella, diguem, vella economia de muntanya ramadera amb transhumant que produïa derivats làctics, formatge sobretot, es va reconvertir en el seu moment quan el creixement de la ciutat i la transició nutricional feia necessari a proveir de més llet i productes làctics a Barcelona. En aquest cas, mantega, per exemple, la que encara consumim, la famosa mantega del Cadí, no? Però a la vegada, i això ho ha estudiat molt bé en Jordi Planes, i segurament serà un objecte d'un capítol pel proper llibre específic sobre això, el Vallès Oriental també va ser una de les zones que es va especialitzar
en aquest procés de creixement de Barcelona i intensificació i diversificació de la seva petjada agroalimentària, han proveït de llet, aquí tenim el mapa de 1936, més de la meitat de tota la llet que entrava a Barcelona procedia d'aquests municipis del Vallès Oriental, amb les quantitats en litres. Això ja en aquest estudi agrícola del Vallès de 1874 ja en fa esment, per tant no, era una cosa que venia una mica d'abans, no era tan recent, però en tot cas evidentment va ser a partir dels anys 20 quan es va intensificar moltíssim. I òbviament aquí tenim altre cop una combinació de factors de primera i segona naturalesa. Tenim el Montseny, que explica una part de per què el Vallès Oriental i, per exemple, no l'Occidental, però també tenim el ferrocarril i després els camions i la proximitat a Barcelona, segona naturalesa. També cal recordar que a Barcelona arribaven llet de cabra, que era la llet dels pobres, i en aquest cas es feia a algunes zones del Garraf. Patates, també van començar al Pirineu, Frigola, Galobardes, Madoz, com s'extén, i també el blat de moro. En aquest cas el blat de moro comença integrant-se a les rotacions cerealícoles d'Osona i s'extén també durant la primera meitat del segle XIX. Fins que, en parlarem després, en el Maresme va esdevenir un producte enormement especialitzat i cotitzat ja en la sortida de la crisi finisecular i en el primer terç del segle XX. Hortes, fruites, hortalisses, en el llistat que abans vèiem, que ens heu donat. Clar, aquí, altre cop, a tot arreu on hi havia un doll d'aigua, i ens oblidem sovint, i fems, que sense fems, per molta aigua que hi hagi, no hi ha horta. Doncs, i aquesta història dels fems ens recorda també, i això està a l'exposició d'Alimentar Barcelona, amb aquesta magnífica visió des de Montjuïc, que veiem com aquest anell hortícola, aquí això sí que és un anell, això sí que és molt bon tinen, ja sé que el proveïment no podia venir només d'aquí, com ara no pot venir del Parc Agrari del Baix Llobregat, oi? Però que hi fos era molt important. Fixeu-vos que ja venia dintre muralles, fora muralles. Tenim molts mapes dels que vosaltres reconstruïu que ens ho mostren per tot arreu. Us he posat també aquest altre, que és el mapa catastral de 1853 de l'horta de Caldes de Montbui, no? Que encara ara, a més, s'hi ha fet una restauració recent molt maca, que ha guanyat un premi d'arquitectura del paisatge europeu, carrega, entre altres, amb les restes de les aigües termals, no? Aquí teniu una foto. En tot cas, l'horta, diguem, és una mica per tot arreu, però també al voltant dels nuclis urbans, pel fet aquest de que hi ha una demanda molt forta, però també hi ha molts fems. I després, en canvi, les mongetes, en aquest cas, sembla que, segons aquests mapes d'en Llorenç Ferrer, de Frígola, Galobardes i després Madoz, s'extén de Lleida cap amunt i cap a l'est. També sobre l'horta de Barcelona, aquest mapa és molt interessant, el trobo jo, perquè fixeu-vos, és just abans de que es tirin les muralles, o s'estan tirant, i es faci a l'Eixample, a l'Hort i Vinyet. No? I aquí teniu tot aquest lligam d'hortes que a més segueix el rec Comtal, també se'n van cap a Horta, òbviament. I aquí teniu aquests dos mapes de Sant Martí de Provençals que la Núria Font ha treballat, i veieu com Sant Martí de Provençals surt, clar, de quina manera, a l'atlas històric de la indústria. Però fixeu-vos també la quantitat d'hors que hi havia en aquell moment. S'anava estenent la indústria entre 1853 i 1871, però els hors eren prou importants. I a continuació, i aquí ens podem basar en aquesta cartografia de Llobet Monrós, de Josep Llobet Monrós, que ens mostra molt clarament com a partir d'aquest eix, no?, amb dos braços, l'horta de Barcelona que necessitava Barcelona es va estendre en dues direccions, el Baix Llobregat, Gemma Tribons en parlarà demà, i el Maresme, parlarem de seguida després. Però també, fixeu-vos aquests braços del Vallès i el Vallès Oriental. Va, i per anar acabant, què no sabem encara? Pues el que hem de fer és encaixar totes aquestes peces i altres que ens falten, tant territorials com cronològiques, hi ha moments que coneixem més bé que altres, interrelacionar aquests components de la petjada alimentària, treballar a fons la cartografia històrica
que tan bé ens han ajudat a conèixer i a inventariar el grup de la cartografia històrica de la Universitat de Barcelona, que parlarà a continuació, integrar millor les xarxes de comerç externes i internes i conèixer-les millor com interrelacionaven tots aquests espais, i finalment, i amb això acabo, connectar requeriments de consum, capacitats de producció i xarxes. Aquestes són les tres peces que han d'acabar amb un gran atlas històric de l'agricultura catalana. El nostre grup de recerca en algun moment vam perdoneu que està en anglès, vam una mica confegir aquesta idea, no? És a dir, podem treballar des de la població si sabem amb les dades de l'època quina era la dieta comuna de la gent. Podem multiplicar, tenint en compte edats, sexes, etc., i classes socials, esclar. Quin era, per tant, el requeriment alimentari, aquesta dieta bàsica per habitant, i llavors entrar per l'altra banda, que és quant territori tenim, però també aleshores fer aquesta petjada, construir-la des del punt de vista de les seves capacitats. No és el mateix la terra plana, la terra bona, la terra pendent, la terra que s'ha de terrassar, per tant, les qualitats de terra i les insolacions i les disponibilitats d'aigua i de fems, tot compta, per finalment lligar les dues coses i acabar fent el que hem fet a París. A París han calculat la petjada alimentària de París des de l'any 1000, aquí teniu, s'han atrevit això, fins al 2000. Val? Com ho heu fet? Doncs així. I una de les coses més divertides, els conec a tots aquesta gent, és que això és un departament de la Universitat Pierre i Marie Curie de geobioquímics. No són historiadors. Bé, Sabine Barl sí, és una historiadora prou reconeguda. En història ambiental, que som una mica clandestins, la història ambiental no existeix per enlloc, els que ens hi dediquem estem aquí sota una taula perquè ningú sap què és això de la història ambiental, però hi ha congressos, en els congressos europeus i mundials, tothom sap qui és Sabine Barl, però és enginyera de formació. I Gilles Vilain, Josep Garnier, Petro Chachimpiro, són geobioquímics. I què els hi va donar de fer aquesta petjada? Doncs mireu, estaven tan preocupats per la contaminació marina del canal de la Mànega, de l'eutrofització i les algues i la mort dels peixos allà, que ells, com a geobioquímics, volien saber d'on venia tot aquest nitrogen. I van dir, clar, de París, a través del Sena. I van dir, bueno, i això, i llavors, però clar, qui alimenta aquesta excreta de París? Pues una petjada, i mira, van anar tirant i buscant reconstruir el cicle del nitrogen, van acabar fent la història de la petjada alimentària de París. Val? Per tant, es pot, i es pot fer amb un enfocament més biofísic com el que us dic, però es pot fer de moltes altres maneres, i entenent-nos i treballant en comú ens en sortirem. Moltes gràcies. Bé, i ara tenen la paraula Francesc Nadal. I... Teníem, sí, alguna pregunta. Ah, bueno, si teniu alguna pregunta, sí. Potser m'he extès una mica, oi? Una mica massa, com és habitual en el meu cas. Per això jo volia sortir corrents. També hauria de dir que he esmentat l'equip que ha treballat amb... quan he fet la presentació de les persones que han col·laborat en aquest estudi, he presentat l'equip, però no he presentat l'Enric Tello, justament, em sap greu, que és historiador ambiental agrari del Departament d'Història Econòmica, Institucions Política i Economia Mundial a la Facultat d'Economia i Empresa de la Universitat de Barcelona. És una persona molt coneguda pels seus treballs. Doncs això que dèiem, alguna pregunta concreta, després farem el debat mirant de lligar totes les aportacions. I si no n'hi ha cap, doncs sí, passaríem a la següent aportació, que és de Francesc Nadal i Meritxell Gisbert. Ells ens parlaran d'uns processos d'especialització i d'ampliació de la petjada ecològica alimentària de l'Enric, oi? La Meritxell Gisbert Traveries, professora associada al Departament de Geografia de la Universitat Autònoma de Barcelona,
La seva tesi doctoral es basava en l'estudi de la cartografia històrica de la família Soler de Barcelona. Actualment és membre del grup d'estudis d'història de la cartografia i part de la seva recerca es basa en l'anàlisi de la cartografia de mitjans del segle XIX. Francesc Nadal Piqué és catedràtic de Geografia Humana de la Universitat de Barcelona, on imparteix classes de Geografia Cultural i d'Història de la Cartografia. Des de l'any 2008 és coordinador del grup d'estudis d'Història de la Cartografia, un grup de recerca consolidat reconegut per la Generalitat de Catalunya. Doncs endavant vosaltres. Perfecte. Bé, primer de tot, moltes gràcies en nom d'en Francesc i meu per la invitació. Nosaltres parlarem sobre els espais agraris de Barcelona i del Pla a partir de la cartografia del segle XIX. Ja hem anat veient mapes, ja hem anat veient cartografia, doncs continuarem afegint informació entorn a tot això. En aquest sentit, primer parlarem de tota la cartografia hídrica i posteriorment de la cartografia parcel·lària principalment. En la cartografia hídrica, que és la part que a mi em pertoca, anirem veient com el territori de Barcelona, mica en mica, es va parcel·lant cada vegada més. És a dir, començarem des dels inicis de la consolidació de la propietat privada, 1756-1819, podem trobar mapes que comencen a aparèixer parcel·les a la zona, sobretot, de Sant Martí de Provençals. Posteriorment parlarem del plànol del Levenivelle de Barcelona, que es va fer entre 1823 i 1827 per l'exèrcit francès. I també presentarem, tot i que s'han comentat, els plànols del Rec Comtal de 1836 i també els plànols del Canal de la Infanta, que agafaven una part també de Barcelona. En aquest sentit, com podem veure, els primers plànols que apareixen, el primer és de 1756, de la zona de la Marina de Llevant, diríem, o de la zona del Pla de Barcelona, comencen a aparèixer els primers prats indianes, en els que, per tant, es demostra que el territori es comença a parcel·lar, és a dir, un territori que era totalment... Ja es pot veure que només aquí estan marcats els tres prats principals que hi havia. Posteriorment, el 1785, ja es comencen a... se segueix parcel·lant encara més el territori, d'acord? I van passant els anys i cada vegada es va dividint més aquest espai, sobretot del Pla de Barcelona, d'acord? 1803, són tot de plànols que estan a l'Arxiu Històric de la Ciutat de Barcelona i hi ha una publicació concreta sobre, amb l'explicació detallada de cadascun d'aquests plànols, les especificacions i tot, i posteriorment s'arriba, diríem, al previ, a la part ja més parcel·lada de quan arribem al Rec Comtal, que ja està el territori totalment... ja s'ha parcel·lat i, per tant, s'ha consolidat aquesta propietat privada. Aquí ja es pot veure molts més prats indianes a tota aquesta zona de Sant Martí. I entrem a... vaig ràpid perquè tots aquests plànols estan, com deia, explicats en una publicació i com som dos ponents, a vegades sembla que ens hauríem d'allargar més. I passem a veure el plànol, que és una gran descoberta, crec jo, per part del Francesc Nadal i de la Carme Montaner. És un plànol, és un mapa concretament de 54 fulls a escala 1.000 que cobreix tota la zona d'exclusió militar i és el primer mapa amb corbes de nivell que hi ha de la ciutat de Barcelona. Inclús l'Institut Cartogràfic d'això està treballant perquè és un document molt important. Podem veure aquí amb una imatge tota l'àrea que ocupa, que és tota aquesta àrea d'exclusió militar. Hi va haver com dues o tres fases en què es van anar aixecant aquests fulls. Per exemple, hi ha el 1825, 1826 i 1827, i podem veure aquests 54 fulls com agafaven tota aquesta zona d'exclusió militar. Aquest document és de gran interès també per la gran informació que conté en ella mateixa. S'arriba a saber, a partir de si es llegeixen...
no diu cada parcel·la o cada lloc exactament el conreu que hi ha específicament, quina superfície ocupa, tant no arriba, però sí que arribem a trobar anotacions, per exemple, aquí tenim camps, vale? I algunes de les anotacions que hi ha, perquè ens en fem una idea, aquí teniu les xifres de les vegades que surt anomenat i el què, per exemple, un jardí botànic, un terreny que posa secar, dues dunes, dos llocs on posa figueres, tres llocs que posa garrofer, tres llocs que posa jardins, sis llocs que posa platja, 10 terrenys no productius, 19 llocs on hi ha oliveres, vinyes sobretot i camps. S'ha cartografiat tot això mitjançant els sistemes d'informació geogràfica i no dona temps d'anar veient tema a tema com estaven distribuïts, però sí que es veu una certa distribució d'alguns d'aquests, sobretot els cultius, que és la part que més interessa. A part, hi ha tota una informació hídrica al darrere, molt, molt important, sobretot tota la part de rieres, torrents, totes les construccions hídriques al voltant de les cases, i a més, tota la part del rec comtal, totes les canalitzacions que aproximadament, comptant-ho així pel capal, en sortien unes 290 o més, nòries, i apareixia una paraula molt interessant que és el regare. I bueno, en francès parlant moltes vegades, què és això del regare, què és això? Surt fins a 34 vegades que s'hagi localitzat en aquest document i són respiraderos, en podríem dir, són els respiraderos de les conduccions per tal de les olors i tot, que s'airegés al final. A part d'aquest plànol, un altre plànol que agafa tota l'àrea regada del rec comtal, que aquest ha estat molt estudiat per diferents autors, és els plànols del rec comtal de 1836 que es conserven a l'Arxiu de la Corona d'Aragó. Aquest document, la importància que té és que al costat, i té una, bueno, costat o annex, en un annex, i té tota una llibreta en la que veiem aquí una part en la que diu doncs, el terme de la quadra, en aquest cas era la quadra de Vallbona, plànol número 1, i indica qui és el propietari de cada terra i la superfície. No s'ha arribat a trobar el cultiu, seria molt important, però sí que s'ha pogut arribar a deduir que els colors, agafant com a referència el que ha comentat Enric Tello de la Núria Font, se diuen tots aquests rosats doncs, a un tipus de conreu o a un altre, i per tant es poden fer certes especulacions i es van fer, en el meu cas en la tesi doctoral està tot això explicat. Llavors es pot veure doncs, quin era el terme municipal que més peces tenia, que més parcel·les tenia, que més superfície tenia i com es distribuïen aquestes parcel·les regades. I és que al final era molt important tenir aquesta informació perquè de documentació de què agafo l'aigua, la roba, bueno, i era una manera de dividir per cadascú l'aigua que li tocava. D'acord? Podem veure que Sant Martí principalment és el territori que principalment té més parcel·les regades i també més mojades de terra, tant en nombre de parcel·les com en mojades, és el que més superfície té. Dit això, acabem amb els plànols del Canal de la Infanta. El Canal de la Infanta, hi ha uns plànols de 1938-1852, no ho he dit, però tant els anteriors com aquests són fets per la família Soler, que era una família d'aquí a Barcelona, molt important perquè eren els mestres d'obres del rei i per tant tenien una vinculació molt important amb tota aquesta història. I llavors van aixecar també aquests plànols del Canal de la Infanta, que només agafa una petita part. Són aquí, si no m'equivoco, arribem fins al full 17, ara sí, 17, vale? Són 17 fulls. Aquí està posat el territori que ocuparia, però aquí sí que ja era impossible remarcar-ho, però sí que un dels fulls, per exemple, seguint el mateix esquema que se seguia amb el rec comtal, doncs hi ha un full de la zona de Sants, d'acord? El mateix, fa servir els mateixos colors, es podrien fer, però aquí sí que no hi ha una llibreta annexa o no ens l'han volgut mostrar, això. No ho sabem perquè s'ha demanat i bueno, per una conversa un dia semblava que sí que hi era, però bueno,
no s'hi ha pogut tenir accés. També les parcel·les estan numerades amb el seu propietari, típic dels plànols parcel·laris d'aquella època, que és el principal precedent i que ara el Francesc us explicarà. Bé, dono la paraula al Francesc, que us explicarà la part. He anat molt ràpid, però almenys teníem una idea. Bé, jo continuaré amb dos tipus de cartografia diferents, que són que proporcionen informació clarament d'interès pel paisatge agrari. Una és la cartografia parcel·lària municipal, que és una cartografia vinculada a un impost, que és l'impost de la contribució de béns immobles, cultius i ramaderia, que es va imposar el 1845 i que, de fet, per estar vigent, els amilloraments n'hi ha fins al ben entrat al segle, XX. Com a conseqüència d'aquesta contribució, doncs, es va a Catalunya, i dic Catalunya perquè bàsicament d'aquest tipus de cartografia n'hi ha diferents parts de l'estat espanyol, però clarament els llocs que més se n'ha fet és a les Illes Balears i a Catalunya. Doncs es van aixecar per part de, per una banda, de les delegacions d'Hisenda i dels propis ajuntaments, per qüestions de reclamació i gestió de l'impost d'aquest de la contribució territorial, moltíssims documents cartogràfics. Vull esmentar una cosa sobre quan jo parlo de documents cartogràfics, perquè si no pot donar lloc a una certa confusió pels que no són. Jo em referiré a un document cartogràfic és fruit d'un aixecament que o bé els d'Hisenda o bé els ajuntaments encarreguen a un tècnic. Aquest tècnic pot ser un arquitecte, un mestre d'obres o un agrimensor. I de tot, diguéssim, aixecament, se n'esdevindran dos tipus de documents. Primer parlaré dels documents gràfics, després parlaré dels documents textuals. Els documents gràfics és el que de forma genèrica parlaríem de mapes, plànols. Els documents textuals serien els registres aquests de finques, registres estadístics, l'estadística territorial. Sobre els documents gràfics, i dic document gràfic, perquè un document gràfic pot contenir diferents mapes. Per exemple, doncs, sabem que el Joan Soler Mestres, que era el que ell ha esmentat, el que va fer la cartografia, diguéssim, hídrica, doncs l'Ajuntament de Barcelona li encarrega que faci el plànol, faci un aixecament parcel·lari de lo que aleshores era el municipi de Barcelona. Bé, nosaltres quan vam fer un treball inicial, diguéssim, bàsicament només vam trobar el plànol general, que està a escala 5.000, però ara sabem, perquè tenim evidències documentals, que són llargues d'explicar, però que les tenim, doncs que l'aixecament es va fer a escala 1.250 i hem trobat restes de diferents minutes dels fulls d'aquest atles i, per tant, doncs, segurament hi havia un atles parcel·lari a escala 1.250, que és l'aixecament real. El plànol a escala 5.000 és una reducció. ¿Vale? Per tant, entenguem que no és un ajuntament o municipi un mapa, sinó un ajuntament en un moment determinat encarrega un aixecament a un senyor i aquest aixecament pot donar lloc a un document cartogràfic que estigui composat per diferents mapes, plànols, atles i altre tipus de cartografia vinculada a la gestió de la contribució territorial. Bé, nosaltres vam fer una recerca, una primera recerca que es va publicar l'any 2006, en la qual doncs, havíem localitzat cartografia de 20 municipis de lo que és aquesta àrea que està aquí agafada, que és la de l'àrea metropolitana de Barcelona, perquè tot i que al començament havíem parlat del Pla de Barcelona, seguint molt bé les explicacions que ha fet l'Enric sobre el tema del Bontinen, doncs, i també perquè estem parlant de mitjans del segle XIX, a mi el tema del Pla de Barcelona jo crec que ja s'havia quedat petit, efectes agrícoles, molt clarament, perquè disposàvem de molta altra cartografia d'aquesta, no sé si primer anell, diguéssim, agrícola del Bontinen en relació a Barcelona,
però també perquè ens permetrà explicar alguns buits que sorgeixen, que són buits com a realment curiosos. Per exemple, que aquí hi ha un buit claríssim que, que correspon a Sant Gervasi i a Cassoles, que no l'han trobat. I en aquest cas no l'han trobat, tot i que s'han fet treballs de recerca, de veritat. És a dir, s'ha consultat tota la documentació, no l'han trobat. No sé per quina raó, sembla bastant increïble que els de Santa Creu d'Olorda el tinguessin, gairebé tots el tinguessin, i els de Sant Gervasi no. També resulta molt, molt estrany que els de Sant Andreu no tinguessin una cartografia parcel·lària municipal. Aquí s'ha de dir que ens havien de remengar més i treballar molt més a fons tota la documentació, perquè a mi, és a dir, que no hi siguin, sembla molt estrany, tenint en compte que és un dels llocs més rics des del punt de vista agrícola de tot el pla. Possiblement part de la història estava resolta amb la cartografia del rei comtal, però això va en contra de la tesi aquesta, perquè volia dir que els pagesos i la gent de Sant Andreu sabien perfectament què era la cartografia parcel·lària i quina era una de les maneres de resoldre, diguéssim, el tema de la gestió de la contribució territorial. Bé, com a fruit d'aquella primera recerca, que es va acabar el 2006, nosaltres vam trobar cartografia de tota aquesta àrea del que seria l'actual àrea metropolitana de Barcelona, cartografia corresponent, parcel·lària corresponent a 20 municipis. ¿Vale? Ara que des del 2006 al 2022, sense que jo m'hi hagi dedicat de manera intensiva, senzillament doncs, a partir d'informacions que m'han passat altres companys, altra gent o coses que jo he anat sabent, doncs ha augmentat aquest diguéssim nombre, diguéssim, de municipis a 24. Per exemple, doncs, Sant Climent de Llobregat, que sabem que se'n va fer però no l'hem trobat. Que no l'hem trobat. Sabem que es va fer, que no l'hem trobat. Sant Just d'Esvern, aquí hi ha un geògraf i historiador, l'Àlex García Bisús, que està aquí, que després el comentarem, doncs va fer un treball sobre Sant Just d'Esvern. També la Mercè Renom doncs, ha treballat molt acuradament aquesta història, sabia perfectament del plano que es conservava a Campedrosa, ho explica, però en aquella època, quan tu vas escriure allò, jo crec que tota aquesta història, diguéssim, era una cosa com a molt local, tal, no hi havia una connexió de tota aquesta cartografia. El de Sarrià, que sabem qui el va fer, quan es va fer, i no l'han trobat. I el de Vallvidrera, que, diguéssim, han trobat el plan, han trobat el plànol, perquè va ser l'únic no manuscrit, perquè es va imprimir en un llibre i després doncs, no estava a l'arxiu i es va trobar. Bé, aquest mapa dona una idea doncs, sobre aquesta àrea de la cartografia que fins ara hem localitzat, que és com bastant extensa. No vol dir que de tota aquesta cartografia nosaltres la puguem aprofitar per abusos, diguéssim, estrictament agrícoles, convertir-la. Per què? Per exemple, en el cas de Sant Just, a Sant Just en teoria tenen dos plànols parcel·laris, però al cas de Sant Just, almenys el que jo he vist, que és el que tenen a l'Ajuntament de Sant Just, no hi ha la numeració, amb la qual està perfectament delineat i no hi ha la numeració. És un exemple de les dificultats. En altres casos tenim la informació, com és el cas de Gràcia. Gràcia és una cosa molt desditjada, perquè a Gràcia es van aixecar justament es van fer dos aixecaments en tot de cartografia parcel·lària, el 1851 i el 1871. És un cas contrari al de Sant Martí de Provençal. Així com a Sant Martí de Provençal s'han aconseguit trobar tota la documentació, en el cas de Gràcia no. Primer, perquè es va cremar l'Ajuntament, i dos, després, un cop es va reinstaurar l'Ajuntament i es va començar a tornar a fer informació cartogràfica, sabem que tenim, en aquest cas, el llibre de registres, però no tenim el plànol. ¿Vale? O sigui, en aquest cas, hi ha situacions que varien molt. Aquí podeu veure en aquesta taula més o menys la situació. Podem veure doncs, això que us acabo de dir, doncs, dels municipis doncs, que sabem que se'n van fer però que no s'han localitzat. No? Sabem els documents parcel·laris municipals que hem localitzat però que hem localitzat i els que no hem localitzat.
sabem qui els va fer, l'any que es va fer més o menys, alguns apuntats entre Claude Tols, sabem més o menys l'escala, ho he simplificat perquè si no l'escala seria molt pesat explicar tota la documentació que hi ha darrere, i més o menys sí, va acompanyat d'un registre de parcel·les amb usos del sol. Tota aquesta cartografia la va fer 11 tècnics, 11 cartògrafs diferents, es troba dispersa, no us ho podeu imaginar, en multitud d'arxius, és com si hagués fet una explosió i haguéssim tingut que trobar les campanyes de tots aquests documents esparsos per multitud d'arxius i centres doncs, o biblioteques, vull dir, diferents, i per tant aquesta és una mica la situació que hi ha. Bé, passaré molt ràpidament alguns documents importants que han estat estudiats o bé per historiadors o bé per geògrafs, no? Els han aprofitat per fer la cartografia que podríem dir temàtica, com podria ser la cartografia d'aquest futur atles, diguéssim, agrícola històric de l'agricultura de Catalunya. Doncs aquí tenim el de Barcelona, que és el primer que es va fer de tots, el de 1851, el Joan Soler i Mestres, que aquí es va, diguéssim, es va fer una utilització que la van fer dos arquitectes, el Miquel Coromines i el Joan Moreno, va aparèixer el 2009, perquè en aquest cas, és curiós, en aquest cas el parcel·lari, que és un tema que no solament interessa pels cultius, interessa per la propietat agrícola, perquè clar, no sé si aquest atles que penseu fer inclou aquest tema, però aquest és un tema molt important que apareix en aquest cas interessava en els arquitectes i urbanistes per entendre l'urbanització del Pla de Barcelona, l'Eixample. Vale? Aquestes, diguéssim. I no sé com van treure la informació, però com podeu veure hi ha una part que és aquesta d'aquí, que és això del Fort Pienc, i això és el Recontal, tota la part que està per sota del Recontal, hi ha agricultura de regadiu i han decidit, doncs, amb un cert criteri, tampoc ho acabo de saber, doncs, per sobre, doncs, cultius de secà. Perquè jo, que recordi, el llibre de registres de Barcelona, que es conserva a Cal Ardiaca, no conté la informació agrícola. Conté la informació dels propietaris, no la informació agrícola. Bueno, aquest és el cas de la geògrafa i arquitecta Núria Font, que a partir de tota una cartografia molt interessant de Sant Martí de Provençals, doncs, va fer doncs, aquests dos mapes que ja ha mostrat l'Enric Tello, no? el de 1853 de Sant Martí de Provençals, de Llorenç Preses i Puig, i l'altre, el de 1861, del Pedro Moreno Ramírez. Després tenim un altre treball, que és aquest de Tiana, que és el que Lluís Parcerisses i l'Enric Tello van utilitzar per fer tota la cartografia, diguéssim, del Maresme. En aquest cas, seria que faria aquesta part d'aquí, només aquest d'aquí, que seria el de Tiana, de 1851, i l'altre és tota la part que van aprofitar per fer la cartografia del Maresme. Aquí és un plano d'Horta, que aquí és interessant perquè en aquest cas és la primera vegada que aquesta cartografia, i és interessant aquesta cartografia, en principi, com tota la cartografia, excepte la del Vernivelé, que és la primera que apareix la tercera dimensió de forma precisa, doncs que això és un altre aspecte a tenir en compte a l'hora de, diguéssim, d'entendre l'agricultura del Pla de Barcelona, perquè Barcelona no és tan puturuda com la resta de Catalunya, però la paraula Pla de Barcelona és una cosa també, un terme geogràficament utilitzat de manera molt relativa. I aleshores, aquí és el primer que va utilitzar aquest plànol d'Horta, que va fer un agrimensor que es deia Serra i Bonet l'any 1861, per fer un model 3D. Va ser bastant fantàstic perquè, diguéssim, jo en particular vaig entendre perfectament la unitat geogràfica que representava Horta, lo de la Riera d'Horta, si algú és d'Horta doncs pot entendre perfectament, malgrat que l'Ajuntament de Barcelona canviés, cosa increïble, el nom de la Riera d'Horta per la calle Tajo, és una cosa absolutament al·lucinant, diguéssim, dintre de la pèrdua patrimonial del coneixement del paisatge agrícola del país, doncs es pot veure perfectament doncs, des de la part més a baix, quins conreus hi havia, la vinya sempre més amunt el bosc, etc. Després tenim els treballs fets pel Àlex García Bisús, que ha fet un treball, un TFG, que l'acaba de presentar res fa uns dies,
sobre tres municipis del Baix Llobregat, que són Sant Feliu, Molins de Rei i Santa Creu d'Olorda. I d'aquests dos, d'un ha fet el de Sant Feliu de Llobregat, ha fet també un model de 3D. Vale? Per últim, tornarem als militars, perquè encara que sembli que no, però els militars doncs, són una font cartogràfica de primer ordre. La més extraordinària, sense cap mena de dubtes, és la del Lebert-Nivelé, que és d'una precisió que gairebé ben atat al segle XX no disposem d'una cartografia tan precisa, però assenyalar que el 1865 el cos d'estat major va enviar una brigada de caps i de soldats vinculats al cos d'estat major i van aixecar un plànol a l'escala de 10.000, doncs en 14 fulls, que com veieu agafa una zona, una àrea que té 171 quilòmetres, que va des de Badalona fins a la riba sud del Llobregat, fins al Prat de Llobregat, i agafa Sant Just, agafa doncs diferents. Bé, en principi és un plànol militar, vale? Però és un plànol militar en el qual doncs, fixeu-vos que en la llegenda doncs, posa iniciales de cultivos y abreviaturas empleadas en el plano. Posa T, tierras de labor, E, erial, M, matorral, B, bosque, B, viña, O, olivar, H, huerta i P, prado. I aleshores nosaltres anem a fer un detall, doncs hi veureu el grau de precisió. Aquest, per exemple, veiem com doncs, ja se segueix un criteri diferent i més modern al que havien fet, el mapa que havia fet, en aquell cas, la brigada d'enginyers, que ells eren un altre cos de l'exèrcit, que eren els enginyers militars, el mapa de 1848-1853, però aquí no surten els colorins, perquè això dels colorins ja no quedava tan bé, i en canvi van posant T, H, H, T, V, tal, tal, tal. Bé, tota aquesta informació l'ha treballada molt bé un geògraf que es diu Jesús Burgueño, que és geògraf de professor de la Universitat de Lleida, ell va treballar aquest document, i tot això que jo us estic mostrant, m'ho ha passat ell per poder-ho mostrar a vosaltres, perquè sapigueu aquesta història. I a més, diguéssim, aquí podeu veure, doncs, per exemple, a partir d'aquesta informació de les T's, V's, tal, doncs, com es pot reconstruir i tenir una idea aproximada dels cultius en bona part de tota aquesta àrea, que potser no agafa estrictament el que és l'àrea metropolitana de Barcelona, però gairebé. I per tant ja veieu on està distribuïda la vinya, molt clarament, i les tierres de labor. Vale? Bé, en això acabem aquesta història. Donar-vos moltes gràcies. Jo vull sintetitzar les conclusions, no, del que us hem exposat. És, no disposem de tanta cartografia com els francesos, no és possible, ho sento molt, però és el país que tenim. Però, malgrat això, i al contrari del que doncs, podia semblar, la documentació cartogràfica n'hi ha bastanta i dona moltíssima informació doncs, per poder estudiar i tenir un coneixement de quins eren els principals usos del sòl agrícola del Pla de Barcelona, com a mínim, durant tot el segle XIX, o a partir del segle XIX, amb molta claredat. És alguna pregunta concreta que volguéssim fer? Mira allà. Sí, hola. Per la Meritxell. Fa cosa de 20 dies vaig estar a la Junta del Canal de la Infanta, no? Jo havia demanat anar a l'arxiu i mirar els mapes, no? I ells em van dir, sí, pots venir a mirar els mapes, així, només. I ja estan allà i vaig preguntar, i l'arxiu? I llavors em va costar una mica, no? Vaig tenir que forçar una mica la conversació i al final va acabar dient l'administratiu a la Junta no vol que la gent vingui a molestar. La Junta no vol que la gent vingui aquí a tocar els nassos perquè tenim molta feina, estem molt ocupats i no sabem ni el que tenim. Vull dir, és molt trist. És molt trist de que segurament tinguin llibres que acompanyen aquells plànols, però ni ells mateixos saben el liu que tenen allà. Simplement nosaltres per fer les fotos, ja va ser un problema fer les fotos, ja era com,
I quan també els vaig apretar, també el mateix. Al final, via correus constants, també tiraven pilotes fora. I per tant, és això, no ho volen mostrar, tenen molta feina, no ho sé quina és la... Però bueno, m'alegra saber que... Bueno, m'alegra no, però sap greu que tampoc ho hagués aconseguit tu. Vaig pensar, jo no sé insistir, potser sóc jo, eh? Aquí tenim l'historiadora Gemma Tribó, que demà ens parlarà del canal de la Infanta i ens podrà explicar el mateix, no, no hi ha manera. Era molt joveneta, és a dir, si el mires ara el miraria amb uns altres ulls, però jo vaig anar allà amb una carta de presentació del doctor Emili Giral, una carta molt elegant i molt ben redactada com era el doctor Emili Giral. Es van llegir la carta i van pensar, aquesta té que mirar l'arxiu perquè ens ho diu el doctor Giral, i em vaig llegir totes les actes i vaig poder veure el famós mapa del canal que tenen penjat al passadís. Però un cop vist això, doncs, amb unes relacions correctes i tot el que vulguis, jo sé que no deixen veure l'arxiu a ningú. Per què el vaig veure jo? És un misteri d'aquests que a vegades passen. Jo ho atribueixo que la carta del doctor Giral estava molt ben redactada i a lo millor doncs, li tenien una corrent de simpatia en el doctor Giral, però mèrit meu segur que no era. El que m'ha sorprès, que cada vegada que sento parlar del canal de la Infanta, la notícia sempre és la mateixa, que no deixen veure l'arxiu a ningú. Jo tinc les actes del debat de la Junta del Canal, la Junta Directiva del Canal, les tinc fotocopiades, però potser que s'hagin d'editar a part perquè qui les vulgui veure les pugui veure, jo que sé, no us puc dir res. Jo el que sé és que molta gent que ha intentat reconstruir la història del canal no ha pogut accedir a l'arxiu. Jo quan tenia, ara tinc una edat que no us la diré perquè no em ve de gust dir-la, però fa molts anys que això va passar, però molts, vull dir, us estic parlant 40 anys potser va passar fa això, i vaig veure l'arxiu del canal i la relació va ser molt correcta. Ara el que passa que allà tenen una pau monacal i potser no volen que ningú vagi allà a seure's i a mirar el seu arxiu perquè els deu fer nosa. El per què a mi me'l van deixar veure és misteriós, però jo l'he vist. Molt bé, gràcies. Per tant, vol dir que existeix. I el... Un momentet, quin sentit té tenir un arxiu si no el deixes veure? Perquè l'arxiu ha d'estar a disposició dels investigadors, és una font d'investigació, si no el deixes veure... És una institució privada. Sí. És una institució privada. I la propietat privada ja sabeu que en el món del capitalisme és sagrada. Vull dir, jo no us ho puc dir res, només us puc dir que jo vaig tenir aquesta sort, però allò no deixa de ser una propietat privada, igual que si tu saps que a la Masia no sé on hi ha un arxiu privat magnífic i el propietari de la Masia no t'hi deixa entrar, doncs no t'hi deixa entrar i s'ha acabat el bròquil. Ara a mi el que em xoca i em sap greu és que a vegades em venen a dir, jo el vaig veure l'arxiu, hi havia molt material, però molt. Ara a mi la cartografia en aquell moment no m'interessava especialment, m'interessaven altres coses, i a més ja et dic, si ara miraré, entrés a veure l'arxiu, evidentment ho faria amb uns altres ulls que no els ulls d'una persona de 25 anys, és lògic. Molt bé, hi ha alguna altra pregunta concreta? Clar, l'únic que s'ha mogut a mi és que a través de la Generalitat o l'Institut Cartogràfic se'ls faci una proposta de que per ells no els suposi un cost afegit fer un inventari de l'arxiu o fer, no sé, que hi hagi a vegades en els pobles petits hi ha un arxiver que va un cop cada mes i atén a les persones. No sé, és l'única idea que se m'hi passa pel cap. I convèncer-los d'això. Jo fa 5 anys els vaig proposar, bueno, escanegem els plànols bé a través de l'Institut Cartogràfic, que és gratuït, si els poden publicar, tal i tot. No hi va haver manera. Vaig poder veure el quartet amb els llibres de les actes, alguns els vaig poder obrir, però ja està. Fa 5 anys això, jo. Bueno, doncs... A veure, vaig molt ràpid. A Molins de Rei, a la Casa de les Comportes del Canal de la Infanta. I al costat hi ha uns jardins magnífics. Lo lògic és que els jardins els pogués gaudir la vila de Molins de Rei, perquè estan tancats aquells jardins. Hi ha uns rosers molt bonics, tal. S'ha demanat moltes vegades d'aprofitar aquells jardins al servei de la ciutadania. Una vegada es va fer un acte excepcionalment
també devia passar alguna conjunció astronòmica estranya i van obrir els jardins una vegada. Jo visc a Molins de Rei des que tinc 6 anys, i jo asseguro que mai més s'han tornat a obrir, no és una sola vegada, per una situació que jo crec que algú va intervenir, el mateix que em va passar a mi, que la carta de presentació del doctor Giral els hi va caure simpàtica, però estan tancats els jardins i els jardins s'haurien d'aprofitar pel poble de Molins de Rei, al costat de la Casa de les Comportes, a més és que és un lloc maco, i hi hauria més espai verd. No els obren, no hi ha manera, és la seva propietat i ningú vol que s'hi posi. No sé, a mi se m'acudeix. Sí, a mi se m'acudeix una institució que podria intervenir és l'ACA, l'Agència Catalana de l'Aigua, perquè finalment, em perdonareu, diguéssim, ells seran, tindran tenir un contracte o alguna cosa sobre un bé que és públic, que és l'aigua. L'aigua. I per tant, sobre això, la gestió d'alguna o altra manera, l'ACA, bueno, ho dic per... Perdona, la construcció del canal la van finançar els propietaris de les terres que se'n beneficiaven i tots els diners van sortir de butxaques privades, Això és així. Ah, sí? I ells s'agafen en això per defensar-se i s'ha acabat el bròquil. Sí, això és el mateix. Aquest és un altre aspecte que jo tinc a veure a la meva vida, que és els treballs hidroelèctrics de les hidroelèctriques, que, clar, o sigui, per exemple, l'Energia Elèctrica de Catalunya va construir el salt de Vallfosca, el de Cabdella, però va ser a partir d'una concessió pública, perquè l'aigua és, en teoria, excepte algunes constitucions, com la que vaig llegir l'altre dia, no sé si la Constitució era que l'aigua estava privada, Xile, la de Xile, no? Que van dir que l'aigua que era privada, el nostre país en principi és un bé que està subjecte a... No ho dic... perquè si algú té alguna possibilitat de... Tampoc tinc molt clar que a l'ACA li interessi molt, Diguéssim, això és una altra història. Sí, sí. Però bueno... Sí. Jo no sóc jurista, però si els propietaris de la riba esquerra van poder construir el canal és perquè després de la Guerra de la Independència, arrel de la Constitució de Cádiz primer, hi va haver-hi un moment en què l'ús de l'aigua, el rei va treure l'obligació de pagar per captar l'aigua del riu. I això va fer factible que els propietaris d'aquelles terres s'ho sentissin com una propietat seva. És a dir, aquí hi ha una picabaralla de tipus jurídica que jo no la puc ara explicar ni en detall ni en claretat. Necessitaríem algú expert que ens ho fes, però que va facilitar aquest sentiment d'apropiació de l'aigua perquè el rei, la corona, va treure el dret sobre l'aigua durant un temps. Després van tornar a posar i van reclamar els censos al canal. I el canal els hi va dir que nanai, que ells havien captat l'aigua quan no estava gravada amb un cens per la corona. I que, per tant, van posar un procés judicial. Van trigar molts anys, però el van guanyar, El van guanyar. Per tant, tenen el sentiment de que tant l'aigua com la construcció del canal és propietat seva. I això explicaria... No sé, jo intento entendre-ho, no estic segura del que dic, però potser això explicaria aquesta actitud tan tancada. Bueno, potser també potser seria el moment, ja ho podríem plantejar, potser el museu, potser l'Arxiu Històric de Barcelona, ho podem... Home, Sí. Seguim. La següent intervenció ens la presentarà l'Enric Tello, però... en nom de Lluís Parcerisses, que no pot ser aquí perquè està, crec que als Estats Units. Lluís Parcerisses és economista, va llegir la seva tesi doctoral sobre els canvis del paisatge agrari al Maresme, el programa d'història econòmica de la Facultat d'Economia i Empresa de la Universitat de Barcelona el 2012, i justament el seu director va ser Enric Tello, i després de fer recerca amb diversos contractes postdoctorals en universitats canadenques, actualment és professor d'història a una high school del Canadà, a Montreal, és a dir, d'Estats Units, però és a Montreal. Molt bé, doncs faré de Lluís Parcerisses i us explicaré una mica la comunicació que m'ha enviat. Ell explica que va entrar a estudiar al Maresme a partir d'una tesi anterior de màster que va obtenir un premi Ernest Lluch sobre Vilassar de Mar,
amb una hipòtesi, que era la hipòtesi del nostre grup de recerca, que, com us he dit, està en la frontera entre la història agrària i del món rural, la història ambiental i l'economia ecològica. I és la idea de que un paisatge cultural, un paisatge transformat per l'acció humana i sobretot per l'agricultura i la ramaderia i l'explotació del bosc, es poden interpretar com una expressió territorial d'un determinat metabolisme social. Què entenem per metabolisme social? Doncs aquest bescanvi d'energia i matèria que tenim amb la natura a través justament de l'agricultura, la ramaderia i l'explotació del bosc, o també podríem dir a través de la mineria i de la indústria, però en aquest cas ens centrem en el metabolisme agrari, social agrari. A la vegada hi ha factors que determinen aquesta, diguem-ne, petjada, no?, ecològica o agroecològica, si voleu, de l'alimentària de Barcelona, que són, que hi ha factors geogràfics, hi ha factors ambientals, d'aquests que en dèiem de primera naturalesa, i socioeconòmics, o que en dèiem de segona naturalesa. I per tant hi ha forces que són constringents o limitants, hi ha forces propulsores dels canvis, no?, que acaben determinant alteracions de les propietats funcionals i estructurals de el que se'n diu en ecologia del paisatge la matriu territorial, que és la peça més grossa que engloba les altres, no?, i en aquest cas d'aquesta àrea costanera. El que va poder fer amb una tesi una mica monumental, però no ho vaig aconseguir aturar, en Lluís Parcerisas, és tots aquests mapes que veieu en vermell, que són els que s'ha conservat aquesta magnífica cartografia cadastral que ha explicat en Francesc Nadals abans, doncs els va digitalitzar i georreferenciar un per un. Això, els que ho heu fet alguna vegada, és una feinada increïble. Jo només faig que plorar al cel a veure aquest temps de big data i algoritmes, si algú acaba fent algun programa com a mínim per facilitar aquesta feina, si més no, de traduir una imatge en una capa de GIS, de sistemes d'informació geogràfica georreferenciada i que només calgui corregir, diguem, però sembla que això és molt, molt difícil. De moment estem molt lluny i va fer una feinada. Com veieu, no és tot el Maresme, però déu-n'hi-do. Determinants d'aquesta zona, les excel·lents comunicacions, i a partir d'aquí, com sabeu, de sobres del primer ferrocarril d'Espanya, el 48, aquest que ara està amenaçat pel canvi climàtic i segurament condemnat hores d'ara ja, haurem de pensar on el passem, determinava aquesta proximitat, que no només és geogràfica, sinó també socioeconòmica, amb el Maresme, òbviament també per cabotatge, no només per ferrocarril, abans i després del ferrocarril, amb una sèrie d'indústries marines, artesanals, tèxtils, que van atraure, com ja és ben segut, des dels treballs de Giral, que abans s'esmentava, i Nadal, grans onades d'immigració, etc. Per tant, el Maresme va quedar molt aviat inserit en l'anella agrícola periurbana del Maresme, però, com dèiem fa un moment, particularment a partir de finals del segle XIX i primer terç del segle XX. Hi ha aquí cites de Pierre Vilar, com no, que ja gairebé ho havia dit tot, tot i que queda molta feina per fer a partir de la seva obra, però realment quan tornes a Vilar quasi sempre ho he dit tot. I després aquesta monografia interessant, aquests textos, no, de Guardiola, la plana del Maresme representa, junt amb el pla del Llobregat, com dèiem, aquests dos braços que s'estenen, la funció i la utilitat del rebost de Barcelona, no? Aquesta és una frase interessant, i que això transforma el nus gordià de la qüestió econòmica agrícola d'aquest territori en el fet de trobar o crear una organització eficient pel proveïment normal del born de Barcelona. La pagesia de tot el Maresme té en aquesta qüestió el seu problema vital. Bé, aquests són els mapes que va reconstruir de manera discontínua, però ens pot donar una certa idea del que podem fer a partir del que ens ha quedat del fracàs d'una cartografia cadastral com Déu mana, com tenen a Àustria, com tenen a França, com tenen a tants països, que tenen tot el país al segle XIX amb aquests mapes, eh? I les seves estadístiques. Aquí ens han quedat aquestes peces, però a través d'aquestes peces jo crec que podem entendre moltes coses, i a la part que ens falta, doncs, bueno, d'alguna manera, intuir a partir dels emmillaments, que òbviament no ens diuen, no ens donen un mapa, però sí que ens diuen el que hi havia, reconstruir la resta.
I, com veieu aquí, la primera cosa és que al mitjan segle XIX era una mica com una continuïtat que dèiem d'aquell hort i vinyet, no? Però sobretot del vinyet, o sigui, era una zona particularment vitícola, especialment doncs, la franja més allunyada, la vall de la Tordera potser no tant, però també amb un paisatge que era més especialitzat a les zones més costaneres i inclús en algunes gairebé monocultural, com veieu aquí, i en canvi la vall de la Tordera era aquest paisatge mosaic en què hi havia una mica de bosc, una mica de cereals i llegums i una mica d'horta per descomptat, però molt més petita, i vinya. Un segle després, amb el cadastre, el primer cadastre, l'únic que es va fer a tota Espanya abans de que s'aixequés amb tecnologies digitals, també la vam utilitzar, és una font que també està infrautilitzada en aquest sentit, aquest aixecament topogràfic que es va fer pràcticament a tot arreu, algunes zones es va fer en fotografia de baixa cota, però gairebé tot arreu amb aixecament topogràfic sobre el terreny, és el que volia fer la República, però no va arribar a temps a fer, i ho va fer Franco. I aleshores, bueno, com veieu, aquí la gran novetat és l'expansió del regadiu, que es produeix al primer terç del segle XX a base de pous que xuclen d'aquesta aigua subterrània, altre cop un factor de primera naturalesa, no? D'aquests aiguamolls que ja no hi són a dalt, diguem, aquestes maresmes del Maresme, no? Però que es poden captar aigües avall amb pous i bombes, i aquí és on entra l'electricitat i també els combustibles fòssils, per regar aquestes zones. També el creixement urbà, com veieu, i un decreixement de la vinya, poca es replanta després de la filoxera, i un creixement del bosc a les terres altes. En aquest sentit, amb el cereal que persisteix. Per tant, el que observem és que es manté la diversitat, però es redueix i es polaritzen el que seria muntanya i costa, els usos. Quan arribem ja al 2010, aquí sí que tenim tot el mapa, òbviament, amb els mapes de cobertes ja digitals, doncs el que veiem és una gran dislocació territorial, no? I el que veiem és que les parts de muntanya de la serrada litoral s'han reforestat molt, tot i la invasió d'algunes urbanitzacions disperses que no s'haurien d'haver fet mai allà, i com s'ha compactat la línia de costa i com s'han encimentat i s'han tallat moltes rieres amb tots els impactes que això tindrà, entre altres, per exemple, fent molt difícil defensar el ferrocarril i la costa amb el canvi climàtic en marxa. Val. Aleshores, la idea és els motors d'aquests canvis d'ús del sòl. Per una banda, ell va considerar el factor demogràfic, que també n'hem parlat abans, com a element push, per dir-ho així, aquesta pressió bussarupiana, en podríem dir, seguint Esther Bussarup, l'atracció dels mercats, i en aquest cas, òbviament, si hi ha el rebost de Barcelona, que ho diu tot, el pull, en un entorn que, justament, tenint una densitat de població, que en seguida veurem, elevadíssima, ja el 1719 el Baix Maresme superava aquell llindar de 64 habitants per quilòmetre quadrat, que Esther Bussarup deia que era el límit entre una economia agrària intensiva i una societat urbana industrial, no? Estava ja en el límit, no l'Alt Maresme, evidentment, però sí que l'Alt Maresme ja a finals del XVIII també l'ha superat. Per tant, estem en una zona molt densament poblada, amb molt poca terra disponible per habitant i agricultor i molta mà d'obra. Per tant, totes les condicions, amb aquest factor també d'atracció del mercat barceloní i d'altres ciutats, però sobretot Barcelona, per adoptar una agricultura orgànica altament intensiva, que és el que trobem al primer terç del segle XX. I aleshores aquí és quan cal buscar produccions més intensives, evidentment alimentant molt ràpidament el guaret, amb rotacions de cultiu molt intensives, una forta introducció de lleguminoses i també d'arbres lleguminosos com el garrofer, les patates, que serà una de les zones on arrelarà i acabarà sent una especialitat de la patata primerenca d'exportació a mercats internacionals, amb el regadiu i l'horticultura com un element clau i una fortíssima intensitat laboral. Aquí veieu, en el cas de Vilassar de Mar, els grans salts endavant en la transformació en regadiu, en tant per cent de totes les hectàrees cultivades, com entre 1920 i 1930. Doncs. I aquí teniu una exposició de la Mother of Potato, no? I l'exportació que des del Maresme es feia a Gran Bretanya, juntament doncs, amb les hortalisses, fins i tot el conreu de flors, que encara caracteritza aquesta zona, configurant un nou paisatge. Aquí teniu algunes imatges més en detall de la vall de la Tordera,
que sempre ha tingut certa personalitat pròpia al final del Maresme. El cas de Mataró, la intensitat de l'especialització vitícola el 1851, comparada amb la situació un segle després, amb tota aquesta horticultura en vermell, la reducció de la vinya postfilotsèrica en la part, diguem, més baixa del Maresme. Una altra cosa que va estudiar bé la seva tesi doctoral i que va publicar en un article important al Journal of Agrarian Change, Lluís Parcerisses, és una mica veure qui era aquesta pagesia que treballava tot això. I el que troba és que no era un món de petits pagesos igualitaris, que hi havia nivells importants de desigualtats, per exemple, un 58% de tot el territori només estava en mans del 6% dels grans propietaris, amb pocs canvis en la distribució social de la propietat entre 1850 i 1954, però a la vegada una altra característica és que l'índex de Gini, per exemple, surt més baix que altres llocs de Catalunya. No molt més baix, però sí una mica més baix. I també surt una clara polarització que hem trobat a altres zones, treballant amb aquest tipus d'indicadors, sobretot en aquest cas amb el Marc Badia Miró i jo mateix. El món de la muntanya i del bosc és un món de gran propietat molt més desigual, el món de la viticultura i també la cerealicultura, estaria entremig, el món de la viticultura té menor desigualtat com a resultat de la llarga lluita dels rabassaires per aconseguir-ho, i que es van quedar, diguem, allà a les portes amb la llei de contractes de conreu del 1934, no? Que després va ser abolida ràpidament pel franquisme, però en tot cas, diguem, menys desigual que el cereal i molt menys desigual que el bosc. I en aquest cas el que en podríem dir l'horticultura, doncs redueix una mica més, donant una mica més d'oportunitats sense crear un món en absolut igualitari a aquesta molt petita pagesia amb una producció altament intensiva. Aquí trobem aquestes correlacions entre usos forestals i índex de Gini i entre l'àrea cultivada i índex de Gini, en el cas del Maresme, no, com flexiona cap avall. Quan major l'àrea cultivada, sobretot hortícola, menor l'índex de Gini. Ell també ha fet càlculs sobre la renda agrària i el que ha trobat és que a mitjan segle XIX dos terços de la població agrària no arribava a la superfície mínima necessària per igualar un salari agrícola anual. Per tant, era una pagesia una mica precària i ofegada, diguem, que havia de treballar molt, però que tanmateix se'n sortia. I l'explicació de com se'n sortia és que justament aquests cultius hiperintensius van reduir la superfície mínima que una família necessitava per subsistir. Diguem, justament aquesta situació en la que es trobava, vale, mitjan segle XIX, recordeu que llavors predominava la vinya, a les vessants més planeres i costaneres, doncs justament aquest avenç a través de la petita horticultura hiperintensiva va permetre, diguem, per dir-ho així en aquest cas, fer-se també un lloc en el territori i poder-se guanyar la vida, treballant moltíssim en aquesta zona del Maresme. Per tant, la intensificació agrària va ser la seva via, per dir-ho així, d'escapar d'aquesta precarietat, d'aquesta dificultat de reproducció familiar, podríem dir. A costa, evidentment, d'uns inputs de treball i també ha arribat a un punt també d'alguns inputs industrials, òbviament, parlàvem abans dels fems, no hi ha horta sense fems, doncs a partir d'un punt també fertilitzants industrials en aquesta època. Val, també, evidentment, alguna part de la viticultura que roman i sobretot, evidentment, en l'àrea d'Alella i aquí tenim el Pep Colomer i el Jordi Planes han estudiat amb el Raimon Soler, oi, també, la cooperativa d'Alella? Amb el Samuel Garrido, perdona, i tu, sí, perdona. I ja per anar a acabar, aquest tipus d'anàlisi permet diverses coses i una cosa que si us animeu, diguem, a prendre una mica de psic i dedicar-hi hores a aquesta cartografia és que després també permet millorar molt l'impacte ambiental, no? Encara que aquest mapa és només pels anys recents, concretament va del 56 al 93 i al 2005, en aquest cas tenim ja tot el Maresme,
ens ha permès a l'equip, amb la tesi de Lluís Parcerises i publicant un article al Journal de la Societat Nord-Americana de Ciències Ambientals, ja no sé el que em dic, el Journal of Environmental Science and Policy, van publicar aquest treball en què permet aleshores en SIC aplicar anàlisis com aquest, de la connectivitat ecològica, no? Que el que calcula és un índex que, bàsicament, el que calcula és en cada punt d'un territori, quan ja tens les cobertes posades en SIC, és qualsevol animal, espècie, llavor que es vulgui bellugar pel territori, què tan fàcil o difícil ho tindrà, amb quines barreres toparà o no. Val? Això és un índex que ara no us puc explicar la seva complexitat, però no és gaire, gaire difícil, i aleshores, quan més vermell, major connectivitat, quan més groc, menor. I el que podeu veure molt clarament és que el 1956, l'any que jo vaig néixer, doncs, malgrat tot, déu-n'hi-do com estava el Maresme. I sobretot observeu l'interessant factor connector ecològic que tenien les rieres. Les veieu? Petitonetes, que arribaven al mar. I com, entre el 93 i el 2005, aquesta conurbació litoral, l'encimentament de les rieres i la interposició de barreres ens ha reduït moltíssim en aquest territori la connectivitat ecològica, deixant només a l'àrea de la Tordera una mica, una mica del Montnegre per aquí, i sobretot la Tordera mateix, com a via connectora. Això ha passat a d'altres zones de l'àrea metropolitana, però realment en el cas del Maresme és molt preocupant, diguem això. No hauria d'haver passat mai amb els ajuntaments democràtics, però hem arribat fins aquí. Si ens fixem en el cas de la Tordera, podem anar fins a 1850 amb aquest tipus d'anàlisi, en aquest cas més d'història ambiental. I podeu veure els altíssims nivells de connectivitat ecològica que hi havia a mitjan segle XIX amb aquell paisatge mosaic que tant agradava en Ramon Margalef, per cert, com després, quan el Ramon Margalef ja estava estudiant, encara déu-n'hi-do lo viu que estava el 1956, i com l'hem anat perdent fins a dia d'avui, però el que encara queda ho hem de defensar. Això ho tenim en aquest article del Journal of Environmental Science and Policy, i jo crec que aquesta part final quasi que me la saltaré perquè és sobre els anàlisis energètics i potser no és particularment del vostre interès. En tot cas, dir-vos simplement que el que calculem és, com us deia, el metabolisme social compta aquests fluxos. Abans us deia que el grup de París, per calcular la petjada alimentària de París, ho havien començat fent-ho amb nitrogen, que vol dir també comptar els aliments i el nitrogen que contenen aquests aliments, i vol dir comptar l'aigua i comptar, etc. Això és metabolisme social, i aleshores es pot calcular també amb energia, per exemple, energia metabolitzable, l'energia que contenen els aliments. O es pot, o no metabolitzable, excretable, diguem l'altra part, etc. Llavors, quan calculem els balanços energètics, podem fer un càlcul de retorns. Quanta energia hi poses, l'agricultura, i quanta energia obté com a retorn. I el que ens sort és que quan més inputs industrials, més s'industrialitza l'agricultura, menor el retorn energètic, més car energèticament és, i per això tenim ara el problema que tenim, que hem de sortir d'aquesta trampa energètica de la Revolució Verda, amb tots els altres impactes ambientals associats, perquè entre altres depèn aquesta petjada de carboni i per tant de combustibles fòssils que n'hem de sortir amb una nova bioeconomia circular no depenent de combustibles fòssils en el segle XXI. Doncs bé, el que ens surt en aquest cas és que els rendiments energètics han anat baixant, com era d'esperar, i aquesta horticultura intensiva tenia retorns baixos. I ja per deixar-ho acabar, un últim apunt, és que quan fem aquestes anàlisis, perdoneu que és femení en català, doncs també trobem que si nosaltres calculem tres retorns, això no sé si ho dic i si algú vol que li expliqui, li explico després més en detall. El retorn als inputs interns, que serien els fems que posem, i el que fem, les llavors que fem recircular, val? El que recircula, el que seria economia circular, ara que està tan de moda la paraula, els retorns als inputs externs que venen de fora, fertilitzants de fora, etc., tractors, i la suma de tots dos, que és el retorn final conjunt. Si ho posem amb aquesta gràfica que de tres dimensions, l'alçada és el retorn energètic final conjunt, l'eix de l'esquerra és els retorns externs
i l'eix de la dreta, els retorns interns, el que seria l'esforç de reutilització de biomassa que fan els agricultors i agricultores, el que trobem és que sovint a l'agricultura orgànica tradicional de 1850-60 normalment estan per aquí, perquè els retorns externs eren molt baixos, perquè l'energia externa, si n'hi havia, era molt cara i es feia servir molt poc. I en canvi, estan bastant cap aquí d'aquest eix, bastant cap a aquesta banda, no cap aquí, perquè l'esforç de reutilització i de recirculació era molt elevat per sostenir viu l'agroecosistema, la fertilitat del sòl, els animals, etc. Els béns fons vius, que diem nosaltres, en economia ecològica. El que ha passat és que l'agricultura cada vegada més industrial, 1950 i tal, ha anat traslladant aquests punts cap aquí, cap a aquest 0-0, que és el que en diem la trampa energètica de la Revolució Verda. Però en el cas del Maresme ens va sorprendre que bastants a escala municipal, i recordeu que ja tenim uns municipis molt, molt, molt petits, alguns d'ells, alguns minúsculs, se'ns en van cap aquí, cap al punt exactament extern. Això té molt a veure amb les fàbriques agrícoles, les farm factories, els hivernacles. En els hivernacles el sol es produeix i en alguns, ara aquestes que tenim aquí, que estan molt de moda, diguem, inclús el sol, el substituïm directament amb LEDs. Val? En aquest cas, clar, no recircula res, tot és produït i aleshores tot és input extern. Per tant, els retorns dels inputs externs són molt baixos, com veieu aquí, però els retorns dels inputs interns són molt alts perquè se'n fan servir molt pocs. Val? És el patró energètic exactament oposat. I en aquest sentit, el Maresme, amb els seus hivernacles, doncs ens sortia per aquí i d'alguna manera demà en parlarem, lligant passat i present i mirant al futur, que justament l'agricultura industrial ens ha portat en aquest punt d'aquí, en aquesta trampa energètica, i es pot sortir, o hi ha qui intenta sortir, en les dues direccions. Anar altre cop cap aquí seria una transició agroecològica, com planteja la FAO, com planteja la Comissió Europea, demà en parlem, o bé, però també hi ha sectors que defensen, a Xina s'està provant, sens dubte a Holanda, a Dinamarca estan provant, això, i això és anar-se'n en aquesta banda. Bé, i amb això acabo. I ara, doncs, podeu fer alguna pregunta específica sobre aquesta última, i si puc respondre-la per en Lluís Parcerisses, la respondré, però si no, entrem directament, perquè ja és hora, amb el debat de conjunt. Teòricament això s'acaba a les 8, tenim 3/4 d'hora per un debat. Quan... Se'm sent? Sí. Quan parlaves de la capacitat d'agència que havia aquests agricultors del Maresme, aquests petits pagesos que intensificant l'ús del sol havien pogut fins i tot tenir un índex de Gini, doncs, que seria una via, però en el cas que parlaves abans dels productors de llet del Vallès seria una altra via, no? Sí. Has passat molt ràpidament una diapositiva que em sembla que el Lluís Parcerisses no hi havia treballat especialment, no? Però en aquesta capacitat d'agència hi havia el fenomen del cooperativisme, no? Sí. Perquè aquestes cooperatives, sí, entre altres coses, organitzaven l'exportació d'aquests productes d'horta, sobretot de les patates, i per això sortia les Mataró's Potatoes, perquè bàsicament anaven a Anglaterra, no? Però no ho sé si, jo no ho he vist això estudiat, fins a quin punt, com que estem en un seminari sobre el proveïment de Barcelona, no sé fins a quin punt aquestes patates, en quina proporció es consumien aquí a Barcelona. Segur que se'n produïen moltíssimes perquè es podien exportar i uns preus, doncs, i a més amb una temporada, aquestes patates primerenques, doncs, que arribaven a Barcelona, però no sé si el consum d'aquesta horta del Maresme, això s'ha estudiat o s'ha publicat a algun lloc.
És una molt bona pregunta que jo no tinc la resposta i una mica per això estem en aquest seminari, identificar coses que encara no sabem. Quan dèiem que hem de relacionar les xarxes internacionals amb les locals, doncs per aquí també va la cosa, no? És a dir, hem tingut sempre la viticultura, començant per l'aiguardent, després el vi de taula, doncs va ser la gran exportació per equilibrar la balança comercial catalana, per poder importar no només blat, sinó també cotó, i per descomptat bacallà. Doncs de la mateixa manera en les potatoes aquestes madronenques, doncs no ho sé, ho hem d'estudiar. Jo crec que aquí hi ha unes quantes coses que algú, si té ganes, estan disponibles. El Pere Pasqual ha fet una feinada i ha buidat tot el moviment ferroviari, val? De les estadístiques ferroviàries, i estan bastant per treballar. Tenim també tot el comerç de cabotatge, que també hi ha molta feina a fer. Potser ens donarà resposta a la teva pregunta, però jo no la sé. L'altra és si es pot estudiar el Born, és a dir, si han quedat estadístiques, que seria l'altra via, no? Quan he posat aquella gràfica, no? La població, la dieta, el no sé què, els mapes, jo crec que podem entrar per moltes bandes a estudiar tot això. Hi ha feina per molta gent. I potser via Born, no? Via si han quedat. No tinc ni idea, però és això, eh? Ara es queden una colla de peces que podríem estirar. Jo anava a dir, un procés semblant el del Maresme, de transformació i d'especialització, ens el presentarà demà la Gemma Tribú, que també va arribar un moment que produïen per anar cap a França. Llavors, no sé si tu saps si, a més d'anar cap a França, seguir arribant a Barcelona. Per descomptat. És a dir, si et llegeixes el Zamora, si et llegeixes els llibres de viatges dels que... És evident. Per això seria el 18. I cap al 19 i el 20, quan hi ha una especialització? No, el 19 i el 20, els mercats, bueno, acudir al mercat, el mercat urbà de Barcelona és un estímul pel creixement agrari del Baix Llobregat, això no hi ha cap dubte, per determinades especialitzacions. I fins i tot et diré que es repeteix que l'exportació va començar amb la Gran Guerra. Mentida. Vull dir, a finals del 19, a la riba esquerra, i de Sant Boi de Llobregat també, que és a la riba dreta, les pomes marxaven a Europa. A la riba esquerra l'avantatge que tenien és que tenien tren des de 1854 i portar-ho al port o marxar amb tren cap a França no era gaire complicat. I si quan va arribar la Primera Guerra Mundial es va poder respondre tant al Maresme com al Baix Llobregat a la demanda de productes agraris és perquè les vies comercials d'exportació ja estaven creades prèviament. No hi ha una resposta tan immediata si prèviament no hi ha uns consignataris, no hi ha unes llicències d'exportació, no hi ha uns comissionistes i tot un conjunt de feines que feien possible que des de feia temps s'exportava a Europa. I evidentment es venien als mercats de Barcelona, però vull dir, a vegades es diu que l'exportació va començar amb la Gran Guerra, no és veritat, ja existia abans. I dos qüestions molt desconegudes, que les onades d'exportació, evidentment una és durant la conjuntura del 14 al 18, però després a finals dels anys 30 hi va haver-hi també una onada d'exportació, almenys del Baix Llobregat que jo conegui, conjuntament amb el Maresme. Jo recordo haver llegit llibres de coordinació dels sindicats agrícoles del Maresme i del Baix Llobregat, com organitzaven l'exportació a Europa de patates, de pèsols, evidentment la patata primerenca del Maresme, per descomptat, però després demà, home, jo no puc fer un spoiler i menjar-me la intervenció de demà, però diem-ne les carxofes, l'enciam trocadero, moltes altres coses. I una cosa molt desconeguda és que després de la Segona Guerra Mundial hi va haver una onada d'exportació a Europa molt forta. No sé si el Maresme va passar, però el Baix Llobregat, jo us puc donar fe que he parlat amb pagesos que ara tenen 90 i pico d'anys i diuen a casa meva es van fer rics amb l'exportació dels anys 50. Així. I potser eren dos tipus de pagesia, una gran explotació era més exportadora, una petita explotació era més portava més el producte a Barcelona o no hi veus, bueno, això? A veure, els grans propietaris van iniciar la corrent exportadora i amb la fruita de la riba esquerra, això és així.
però a partir de la llei de 1906, de la llei de sindicats, a tots els pobles del Baix Llobregat es va crear un sindicat cooperatiu. I amb el que deia abans l'Enric, a base de l'autoexplotació de la mà d'obra familiar, des de les criatures de 5 anys fins l'avi de 90 anys, autoexplotació, diem-ne, de la mà d'obra familiar, la unitat, diem-ne, d'explotació familiar, i va participar també en aquests beneficis, perquè els pagesos es van organitzar en sindicats i els sindicats van gestionar la comercialització dels productes agraris als mercats de Barcelona, per descomptat. A vegades hi havia la parada del sindicat, no dels pagesos individuals en els mercats de Barcelona. A vegades era així. Però diem-ne que ara hauria de parlar de moltes coses i m'enrotllaria massa, per tant ho tallo. Però penseu, vida associativa. Hi ha una cosa que ha dit ell que m'ha fet molta gràcia, l'acabes de dir ara, i és que amb aquesta transformació agrària, curiosament, la propietat de la terra va viure un procés de desconcentració. Això té molta gràcia, però també s'explica per dues coses. Primer, si és una especialització en una agricultura intensiva, imagineu-vos un arbre, un camp de fruiters que a sota hi ha hortalisses. Això exigeix molta quantitat de mà d'obra per unitat de superfície. Però després penseu també, les grans explotacions que els hi passava. Es tenien que explotar amb mà d'obra jornalera. Tant al Maresme com al Baix Llobregat la indústria anava pujant. El que fos una mica espavilat, en lloc de fer de jornaler d'un gran senyor d'una gran propietat, se'n anava a la indústria. Els salaris industrials eren més estables, més atractius i a vegades donaven beneficis socials. Perquè a vegades hi havia empreses, al Baix Llobregat mateix, que s'organitzaven com colònies dintre dels cascos urbans. Hi havia escola Bressol, hi havia Economat, hi havia moltes altres complements al jornal industrial. El jornal del Camperol del Camp això no hi era. Però què feia la mà d'obra? Se n'anava cap a l'indústria i pujava al jornal del camp. I amb aquesta excusa, i amb altres coses també, ja sabeu que les grans famílies es barallen pels patrimonis i totes aquestes coses, doncs moltes grans propietats es van fraccionar i els pagesos pobres van accedir a la terra, que és el que deia ell. Es veu com s'incrementa el nombre de petites propietats, d'alguna manera. I l'accés a la terra dels pagesos pobres reverteix una situació una mica d'injustícia, que sobretot al Delta les grans propietats eren impressionants. A la Vall Mitja no, s'assemblava més al Maresme, per dir-ho així. Però sobretot al Prat, imagineu-vos el Prat, o algunes zones de Viladecans i Gavà, a la zona de la Marina, les grans propietats eren molt fortes. Bé, tallo aquí sí, perquè demà tinc que parlar demà, i llavors em faré pesat. Seguides. Moltes gràcies, Gemma. Sí, un parell de coses sobre el tema aquest de no sé si de l'exportació dels catalans de l'agricultura catalana cap a fora, sinó dels de fora exportant-se, a veure, diguéssim que és la base principal, perquè la història és una cosa colonial també, durant aquest període. Suposo que el tema de l'explotació del suro entra dintre del capítol no únicament forestal, perquè està totalment vinculat, i és un capítol fonamental, indestriable, del tema de la viticultura. Vale? Això crec que és una cosa claríssima. I aleshores jo estic pensant... El Llorenç Ferrer també té un mapa de suro, que sí, no l'he posat, sí, però estic pensant el té que fet. Jo, els treballs de la geògrafa Livet Barbassà i tots els que han continuat sobre la història del suro, doncs, la història, per exemple, del port de Sant Feliu, de com es construeix, els primers que arriben allà són els francesos que estan interessats en explotar el suro de Catalunya. I després, com que he vist que posa allò al centre Jordi Nadal, tenint en compte que el senyor era d'una família de sureros molt destacable, doncs recordar que un de la seva família, sembla que és l'Uller, no? Jordi Nadal i Uller, els Uller, no? Tenien una fàbrica o tenien vincles a Reims, no? I tota la història de la vinculació clarament de l'explotació agrícola, de l'explotació, en aquest cas, no sé com se li ha de dir, forestal, perquè és una forestal una mica peculiar, però sí que és forestal, però vinculada Sorera. Bueno, doncs, ho dic en aquest cas, en el tema aquest dels francesos explotant els nostres recursos molt clarament, en benefici d'ells. I llavors tinc un record de quan feia el treball de Raimat, ara ja fa molts anys, que vam poder fer accedir als arxius de Cal Codorniu, que va ser una cosa, diguéssim, notable, i vam poder veure tota. I
puc assegurar que una cosa molt clara de Can Codorniu és que es van fer d'or durant la Gran Guerra. Vale? Perquè, evidentment, això del vi, com sabeu, és una cosa que és bona tant si hi ha celebracions com si hi ha desgràcies. Si hi ha celebracions es necessita vi, perquè si no, no hi ha celebració, i si hi ha desgràcies per oblidar-ho. Vols agafar la via del Dionís o vols agafar la via cristiana, o una de les dues. I aleshores, als francesos els poden passar moltes coses, però els tios van quedar que la guerra els havia destruït bona part del la Xampany, va ser una front de guerra, i les vendes del cava cap a França van créixer exponencialment. Això ho he vist amb els meus ulls, eh? I van servir per finançar Raimat. Si no hi ha una pregunta, jo anava a fer una. A vosaltres, amb la vostra cartografia, que hi ha un moment que remarqueu, moltes infraestructures d'aigua, i no sé si en allà també hi ha algunes comunitats de regants que tenen arxius i que mereixerien ser estudiats. No ho sabem, oi? Perquè, esclar, gestionar aquests regadius té una certa complexitat. A vegades pot ser que ja s'estructuri com a comunitat, però si no, potser perquè hi ha problemes, el de dalt t'impedeix que baixi aigua, en fi, és un... A mi l'única que em consta és la del canal de la Infanta. És aquest. I almenys aquí parlo d'aquí la zona de Barcelona, a mi no me'n consta cap més, no? Així de propietats de regants, no ens en sona que n'hi hagi cap més, perquè tot al final era el rec comtal, qui ho controlava era el rei, i per tant... si vas a l'arxiu de la Corona d'Aragó, allà sí que hi ha molts arxius que parlen doncs, que el rei cedeix tant d'aigua i que per això es va fer aquest plànol de 1936 al final. Ai, 1836, perdó. Va ser per repartir l'aigua, per repartir-la equitativament i que hi deixés d'haver problemes, i hi ha milers de documents d'aquest m'ha agafat l'aigua, i jo crec que no hi ha cap altra comunitat... No ens consta. A veure, problemes n'hi devien haver, perquè sí. Hi ha documents que s'haurien d'estudiar molt més detalladament sobre, per exemple, la banda de Santa Coloma. Vale? O sigui que, perquè clar, l'aigua del Besòs, finalment, la conca, tothom es tirava d'allà, es tiraven els del Vallès Occidental, es tiraven els de Barcelona, es tiraven i es tiraven els de l'altra banda. I aquí hi ha moltes tensions, hi ha fins i tot alguna cartografia que no sabem situar, però aquesta que poso de Santa Coloma, que és realment com a bastant interessant, sobre els conflictes clarament de l'aigua. Hi ha altra cartografia, alguna molt bona, jo crec que la que és molt bona és la que està al costat de Mataró, a l'Argentona. Sí. Vull dir que sí, hi ha una cartografia parcel·lària increïble, però increïble. Jordi Planas també té un article sobre aquests conflictes al Vallès i en general. Després també hi ha coses del Carcí i tal, i bueno, tot el proveïment d'aigua de Barcelona. Aquella exposició que... Hi ha una exposició important, Manel Guàrdia. Això mateix. Sí, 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 el tema de l'aigua de Barcelona. Tot ha de lligar. Sí. Però sí... Abans, Gemma, no és que et vulgui fer parlar més, però el tema dels FEMs, com que a mi això del metabolisme em va... Jo no. Jo recordo quan era petit, que vivia en un racó de l'Eixample, no? Sí. I passaven a recollir la brossa orgànica amb uns carros, no? I Sant Feliu també, oi? I jo sé que, perquè després he portat els alumnes de Ciències Ambientals a mirar-ho, a Can Cuiàs, etcètera, que va passar aquell... El primer abocador que va tenir Barcelona és dels anys 70. Abans no hi havia abocador. Vale? No hi havia abocador. Teníem drapaires, recollíem el d'allò, portàvem els diaris, els portaven, els pesaven i ens els pagaven, etc. Però sobretot la brossa orgànica. No? Eren els pagesos del Delta els que el venien a recollir? O sigui, qui s'enduia la brossa de casa meva quan jo tenia 10 anys? A veure, escombriaire, dèiem. No, anava a dir, la qüestió dels FEMs, relacionat amb el tema dels adobs orgànics,
No sé si algú hi ha algú de l'Hospitalet aquí, però a l'Hospitalet hi havia un carrer que en deien el carrer dels Famataires, i era a la tornada, quan els pagesos baixaven de Barcelona i tornaven als pobles de Baix Llobregat, era d'obligat pas. És a dir, quan ja havien buidat, anaven potser amb animals de bas, alguns, com a l'època que jo estudio, ja podien anar amb carro, i emplenaven el carro de fems per tornar cap a casa. Vull dir, lo de la brossa orgànica, això, antigament vivíem amb una economia circular. Ara hem tornat a formular el projecte perquè ens hem desmadrat i ja no sabem el que fem amb tantes deixalles com fem de tot tipus. Però abans era evident que anava a l'hort, que la gent tenia l'eixida de casa, no hi havia cap conflicte per això. Vaja, això és... em sembla que passava al Baix Llobregat i passava tot arreu, això. Em fa l'efecte. La Maria Soler potser... Perdó, també ho té clar, perquè... Mercè, una coseta. Hem editat una guia, ara mateix, que es diu Merda Urbana, que parla de totes aquestes coses, i la presentació la farem el mes que ve en aquesta mateixa sala. Sí, un full d'aquells... Que més precisament l'ha fet en Manel Guàrdia, amb el qual... Sí. És així. Molt bé, gràcies. Jo perdoneu, Jo anava a dir que en els nostres temps, Maria... s'arrendaven els fems també, la recollida de fems. Era, estava regulat, jo no ho tinc ara prou clar, però sé que en tota aquesta circulació d'activitats a la ciutat de Barcelona n'hi havia una que era que es feia amb els fems i s'arrendaven i eren apreciadíssims perquè havien d'anar a les hortes i d'això... se'n servien. Segurament que aquí també hi hauria un focus a analitzar. Un moment. Es grava. Vale. No, jo per l'edat mitjana no ho tinc documentat, però segur n'hi havia pocs de fems, anaven molt buscats i eren absolutament necessaris, però documentat això de l'arrendament dels fems no ho tinc documentat. Tota manera, de nou, per l'edat mitjana hi ha poques coses de vegades documentades, que no vol dir que no passessin, sinó senzillament que no hi ha documentació que ho formuli ni que ho registri, perquè al final la documentació també serveix a qui serveix i pel que serveix, que és per registrar les compravendes de terra sovint i poca cosa més que allò, perquè era el que realment interessava. Però el tema dels fems sempre és buscat i sempre és important en una economia pagesa i també a l'edat mitjana, segur, sens dubte. És que em sap greu. Només és un detall. Els únics llocs que hi havia pastura del Baix Llobregat era la zona dèltica. Hi havia uns pactes que ara jo de memòria em puc equivocar, però que si un pastor del Pirineu baixava fins al delta del Llobregat, el pagès li deixava entrar al ramat, que es mengés els rostolls i tal, i a més li pagava perquè gràcies a la femta d'aquell ramat li adobava la terra. I no sé si li donava no sé quina part de sal, o, no me'n recordo de memòria dels detalls, però era un pacte que el beneficiat era l'agricultor, d'alguna manera, i li donava canvi, no sé si qüestió de, diguem-ne, en metàl·lic o en espècies alguna cosa. Vull dir, això és, jo recordo haver-ho llegit en les pastures del delta del Llobregat, que de fet era l'únic lloc on hi havia pastures, de la part que a mi em tocarà explicar demà, perquè jo em situaré a la meitat del segle XIX i realment a la zona de la Vall Mitja ja no hi ha terrenys de pastures en aquell moment, però estava estipulat i possiblement aquests pactes venen, vés a saber de quants segles enrere. Això és el que et vull dir. No. I són interessantíssims d'estudiar i estan molt poc coneguts. Espera, gairebé que ens posem juntes. Vinga. Es nota que som del Baix Llobregat, oi? Aquí unes quantes. No, que, a veure, jo he parlat amb un pastor d'aquests que baixava del Pirineu i m'ha explicat pactes d'aquest tipus. El que passa que la memòria és fràgil, però a part d'això ho he vist escrit. Vull dir, el fet de que els ramats pasturessin per terrenys agrícoles on ja s'havia fet la collita, abans no, perquè també hi ha documents que es queixen de que estan entrant ramats en una vinya i que es mengen els raïms i tota la pesca.
uns conflictes entre ramaders i pagesos tremenda, tremenda. Però diguem-ne que era un benefici que els ramats anessin a pasturar per aquestes zones, que ja eren zones de sol. Alguns ja no era pastura, ja era sol agrícola. Tot aquest fet d'aquestes conflictivitats entre pagès i ramats estan molt ben estudiats, curiosament, a França, moltíssim, per l'edat mitjana, i a casa nostra no. Per tant, aquí, aquest és un tema. Abans dèieu, hi ha molts temes per estudiar i aquí són molts els que podem treballar. També, si tirem una mica més enrere, tantíssims, és un conflicte permanent, és una font de conflictes constant, aquesta convivència entre la ramaderia i l'agricultura. I tant, interessantíssim. Hi ha una altra varietat de la ramaderia, en aquest cas d'un altre tipus, és que fins aquí hem parlat dels fems animals, però hi ha els fems d'origen humà, que són els residus fecals, que entren en escena clarament a partir de la segona meitat del segle XIX, quan Barcelona esdevé, diguéssim, una ciutat amb centenars de milers d'habitants. I aleshores hi ha un tema que és molt important, primer de salut pública, que és l'eliminació dels residus fecals, que suposo que el treball aquest del Manel Guàrdia ens ho explicarà molt ben explicat. Perquè, clar, hi ha un tema que és, diguéssim, totes, que es creen, per exemple, la Societat Barcelonesa d'Extracció de Letrines. Clar, hi ha tot el Poble Nou, per exemple, així com abans hi havia camps d'indianes, va passar un moment que hi van haver camps de letrines, de merda, així, per assecar-la i per poder-la enviar al Baix Llobregat. Vale? Diguéssim, per adobar, això sembla que hi ha algunes dites, jo soc molt dolent en les dites, però allò de la merda dels barcelonins en sortirà les carxofes o que sigui, doncs, fantàstiques, això no, són dites molt clares. I un dels exemples més clars és l'aprofitament integral del García Faria, no sé si està explicat en el treball aquest o no, però el projecte del García Faria, que és el Cerdà, el subsol de Barcelona, ell assenyala molt clarament com les clavegueres han de servir, diguéssim, per eliminar els residus fecals, i aquests residus fecals no s'han d'anar al mar, sinó el seu projecte és desviar-los i portar-los al delta. I està tota la cartografia, tot el seu magne projecte és per portar tots els residus fecals al delta del Llobregat. Bueno, tot això no es va portar a terme perquè, en fi, el capitalisme va decidir en el seu moment imposar altres models d'un altre tipus, molt contaminants, que era enviar molt més econòmic enviar la porqueria, diguéssim, al mar, etc. Això va passar a moltes altres ciutats, a Londres, Chadwick, que és el García Faria de Londres, el primer, de fet, després dels romans, òbviament, va voler també vendre els afluents i no se'n va sortir. Recordeu que Justus von Liebig va escriure una carta de Times posant verd al vàter anglès, dient això és un invent horrorós, esteu tirant els nutrients del Tàmesis i del Tàmesis al mar, i què fareu quan s'acabi el guano, etc. Sí, sí. Vull dir que en el segle XIX va haver-hi molta polèmica sobre això i molts intents de fer una economia circular molt problemàtica des del punt de vista sanitari, que ja és un altre dels elements, no?, que abans deia el Ramon, no?, perquè és clar que hi ha un trade-off claríssim també, no?, perquè hi havia llavors l'element de la sobremortalitat urbana, no?, que era un bon problema. És a dir, que viure a les ciutats es pagava amb una esperança de vida més curta. Ara també, Sí? Sí, la urban penalty també és tan important, Sí, perquè tenim una penalització molt gran que és la contaminació ambiental. Ja. El que respirem contínuament a les ciutats, això penalitza la vida de la gent. Uh-huh. El camp es viu més temps. Probablement, sí. No tinc dades, però deu ser cert. Tampoc. No et sentim bé, ara. Això és separar allò que no es pot separar. Perquè el món rural, finalment, també viu del món urbà, amb molta claredat. La quantitat de gent que conec de la meva família i dels amics meus del món rural que han vingut a curar-se a Barcelona, és a dir, quan es diu això i de la salut, és molt complexa, és un tema, jo diria, no és tan simple com aquí quedem contaminats i... Però jo crec que això que acabes de dir és importantíssim pel que ens ha reunit aquí, Perquè hem de deixar de veure de manera dicotòmica món rural i món urbà.
com ha explicat des de bon principi la Mercè Renom, no? Les ciutats no poden créixer més enllà d'un punt sense no tenen aquest proveïment alimentari. Però a la vegada aquesta petjada alimentària és també font de transformació i d'oportunitats i altres coses, de tot, i també conflictes, però de transformació del món rural. Llavors, en lloc de separar-los, amb aquesta cosa que tenim, no? Els territoris, no? com si l'àrea metropolitana fos territorial. No? Vaig a favor de Barcelona, ho sento, jo soc clarament, diguéssim, a favor de Barcelona, per exemple, pensem abans de l'arribada de la indústria, jo crec que tu això ho saps perfectament, abans de l'arribada de la indústria hidroelèctrica a l'Alt Pirineu, al món, no és que llegir, per exemple, a l'excursió filològica del, com es diu, el Cuber, de mossèn Alcover. És, ho recomano a tothom, perquè és una lliçó de geografia històrica extraordinària. Arribar al Coll de Comiols era una aventura d'ordre molt gran, i el món que s'obria d'allà endavant era un món que estava gairebé més proper a l'edat mitjana que el món del Baix Llobregat. Perquè quan parlem de Catalunya, jo sempre tinc la impressió de que la gent parla com si fos una cosa que està integrada totalment. Però això s'ha anat integrant, o molt relativament. Les grans carreteres, el Coll de Comiols es va obrir com a carretera per fer passar les màquines, per poder fer els treballs, aquells que he dit abans, de l'energia elèctrica de Catalunya, per fer poder les preses, per poder fer funcionar Barcelona. A veure, aquest és un exemple. La carretera de Terradets es va obrir per la mateixa raó, en aquest cas les Ribes i Forces de l'Ebro. Això va fer que, de cop i volta, aquell món, a partir de 1911, passés d'un món que jo diria que els que us dediqueu a la història estava més proper gairebé a l'edat mitjana, en molts sentits, que no al món en què estaven els barcelonins o els del Baix Llobregat, perquè finalment els del Baix Llobregat diguéssim estaven dintre de la història de Barcelona, o bona part sí. Però Francesc, aquí jo ho matisaria això. I va canviar absolutament. Va canviar, tens raó que va canviar moltíssim. L'impacte és... Sí, ja va tenir un gran impacte. Però aquell mapa que us he mostrat que ha trobat el Llorenç Ferrer, no? De la gent que anava amunt i avall. Jo he estat algunes tesis sobre el Pallars, per exemple, sobre la Vall d'Aran, i el que he après de la gent que ha estudiat aquests territoris, o llegint també d'història ambiental, el John McNeill, per exemple, les muntanyes del Mediterrani, etc., és que les muntanyes tenen, l'univers de la muntanya alta té una característica, i és que no poden viure aïllats. I per tant és un mite que sempre hagin viscut aïllats, perquè necessiten els intercanvis amb la plana, perquè si no se'n surten. I aleshores les comunitats que tenen, de fet una de les coses curioses és que el món de l'alta muntanya s'assembla més a tota Europa que no a les planes són molt diferents, però a les muntanyes, sigui Suïssa, siguin els Alps, sigui el Pirineu, tens comunals, tens comunitats, tens sistemes d'afillament i veïnatge potentíssims que determinen qui és del comunal i qui no és, i després tens aquesta població flotant, que és aquesta que es bellugava, que eren els pobres, que les comunitats d'allà dalt acollien, diguem, però no igualitàriament, la comunitat no vol dir igualitari, i aleshores aquesta gent anava amunt i avall, i eren els que feien de pastors de ramats amunt i avall, els que portaven els formatges amunt i avall, i caminaven que no vegis, tots aquests colls se'ls caminaven. I colls que ara, agafant, si agafes la geografia dels camins del nostre país, llegint-los, o sigui, hi ha llocs que són inverosímils per tots nosaltres, us ho puc assegurar, inverosímils. Però el que t'estic explicant és que a partir d'aquesta història es connecta i entra la modernitat amb molta claredat. Entra amb molta claredat, perquè hi entraran des dels hospitals, els metges, la possibilitat de sortir d'allà, de poder baixar a Lleida, doncs, amb una facilitat que d'altra manera no era així. Jo us explico en el sentit de que fins i tot en aquest cas per unes obres hidroelèctriques per fer anar la llum i l'energia d'aquesta ciutat van transformar un territori que estava allà. Bueno, és un exemple des del punt de vista de la complexitat i de la interrelació entre el món urbà i el món agrari, i sobretot la contraposició aquesta, en el cas d'un país tan petit com el nostre, jo no faria... Hi ha un concepte ja una mica oblidat d'un historiador, Maurice Aymar, francès, que sempre vaig trobar que tenia gràcia. Parlava de que, a segles enrere, el món estava interconnectat,
però era un món alveolar, deia ell, com si fossin alveols d'un pulmó, no? Que eren relativament separats uns dels altres, però connectats tots amb una respiració comuna, no? Jo crec que és una bona imatge. Segles enrere, no sé quants, però vull dir, abans d'aquesta modernitat, diguem, industrial, capitalista, etc, que sí que ha unificat tantes coses, potser no totes, afortunadament, però vull dir que sí, que ha unificat moltíssim. O sigui, et dono tota la raó en el sentit que, clar, quan arriben carreteres i arriben camions, pues, i el ferrocarril puja, no gaire, però una mica, en les dues cap al Pirineu per diferents rutes, bàsicament tres, doncs sí, clar, la cosa canvia moltíssim, sobre això sens dubte. Entre altres, comença a despoblar-se el Pirineu. Hi ha molts punts del Pirineu que el seu màxim poblacional en el Centre d'Estudis Demogràfics és 1860. Altres és després, perquè a més això va per etapes, no? Llavors es va despoblar a dalt perquè ja no fa falta tanta gent allà dalt, però se'n van als caps de comarca, no se'n van necessàriament a Barcelona. En fi, per tant, és un procés complex, etc. Però vull dir, interconnectats de maneres molt diferents, aquests mons han estat sempre, aquest seria el meu també. No sé. És molt interessant la imatge dels alveols quan analitzes per l'edat mitjana i per la primera època moderna segur també, que les distàncies es calculaven en funció de jornades de camí. És a dir, i per tant hi havia un alveol aquí, un alveol d'aquell espai amb tota la seva àrea d'influència d'anada i de tornada comptada amb jornades de camí. Set llegües era un dia, poder anar... Una llengua és una hora. Més d'un dia de camí ja era complicat, perquè implicava quedar-te a dormir fora, etc. Per tant, sí, són alveols en els quals una mica hi és tot, o hi ha tots aquells elements necessaris, i potser alguna cosa que no, però que ja es buscaven la manera de que arribés aquella cosa, si és que era absolutament necessària, com pogués ser la sal, per exemple. No? Però sí, la imatge dels alveols per l'edat mitjana crec que funciona prou bé. I és clar, aquí també hi ha el rosari de fires i mercats, tot això va connectant, i això que dius que nens que són els que van i porten amunt i avall tot el que... Sí. L'aigua com a ruta, energèticament molt més eficient, encara ara, amb un cost energètic molt més baix que no el carro, ja no diguem el bast, perquè clar, hi ha això que sí fer-li una altra història ambiental, diguem, en deia la llei de ferro del transport preindustrial, no? Que és que si tu depens d'un carro, doncs quan pinso està menjant aquest cavall? I si porta pinso a darrere, quan s'haurà menjat mig carro o s'haurà menjat el carro sencer? No? Per tant, això et marca uns límits, no? Que jo crec que m'ha agradat moltíssim el que has dit, Mercè, de quan delineaves, no? Aquest espai en funció d'aquest criteri, perquè quan entrem en èpoques en què ens falta molta documentació, després has vist el que ens passa quan en tenim massa, que la que tenim no ens ho dona tot, que després hem d'escollir, que després no donem el bast, o sigui que ja veus que no sempre és... Però en tot cas, quan entrem en èpoques en què ens falta informació, podem tirar una mica, potser potser pensareu que han sigut massa arriscats aquests de París, no? Que com que no són historiadors, ale, ells agafen, multipliquen i tal, i diuen, mira, aquesta és la història de la petjada de París. Després s'han anat als arxius, han anat a buscar a cada departament, però això han pogut fer el mapa. I també hem fet història ben feta. Però vull dir que bàsicament el que fan és calcular d'entrada, no? Calcular coses i dir, bueno, doncs si aquesta gent menjava això, eren tants, necessitaven menjar això, d'on ho podien aconseguir? Amb quins medis de transport? Doncs tenien aquests límits de distància i a partir d'aquí doncs anar dibuixant. Sí, això una mica, per l'edat mitjana ho estem fent en aquests moments, amb càlcul de sistemes d'informació geogràfica aplicant algoritmes sobre punts centrals. Llavors, sobre un punt, i en diem d'això àrees de captació de recursos, i analitzem des d'un punt central conegut, que sabem que existia, pot ser una església, pot ser un castell, pot ser el que sigui, des d'aquell a poder ser un punt de població conegut, a partir d'allà calculem fins a on arribes amb una hora de camí, a peu o amb carro o de la manera que sigui. Una hora de camí no arribes al mateix si vas en pla, lògicament que si vas amb una orografia més complexa. Per tant, les rodones no són rodones, les àrees d'influència no són per a res rodones, sinó que en àrees de muntanya tenen unes formes bastant més capritxoses. No? I aquest és ara mateix una anàlisi que estem fent, que, en el qual, com que no tenim dades d'arxiu, sí que podem tenir en canvi el territori que ens pot ajudar una mica a establir quins són els recorreguts i a veure
quina és l'articulació i les xarxes de les distàncies i de les connexions entre territoris. Una mica en aquests moments estem treballant això. Això una. I l'altra cosa que volia dir, a mi lo de la petjada alimentària, fer-la retrotraure fins al segle XI m'ha encantat. O sigui, ben bé no sé com ho han fet, ben bé estaré molt encantada de llegir-ho, però jo em poso, nosaltres ens posem a la vostra disposició perquè si voleu fer una petjada alimentària i anar fins al segle XI, tingueu-nos en compte, perquè ens encantarà poder-hi participar, perquè m'ha semblat, ja us dic, super suggerent i molt interessant. Falten 7 minuts o 6 per les 8, a les 8 acabarem. Això, acabem de dir coses, totes han estat molt interessants. El Ramon potser ens pots clausurar el dia d'avui. Una mica per tancar, al voltant del que s'ha dit avui, un parell de reflexions. Una, pel que parlàveu del tema dels fems i dels femers a la ciutat medieval, les notícies hi són, el que passa és que s'han de buscar a la documentació i per desgràcia cada dia els historiadors van menjar l'arxiu i buiden menys les fonts. Per exemple, els acords de partició de la ciutat de Barcelona del 1089 entre els dos germans comtes esmenten un munt de femorals que estan en l'àrea del mercat i a la banda de fora, en el que ara és el carrer de la Tapineria, adossats a la muralla romana, inclòs el del propi Palau Reial, que la cuina la té en el que ara és la capella de Santa Àgata i llença el fem a la banda de fora perquè des d'allà es carreguin carros i es pugui portar cap a fora. Perquè si la informació es busca, es pot trobar, especialment a partir, és molt més difícil per a l'11, però a partir del 14, per exemple, els arxius de la Batllia, que recordeu que, per exemple, la Batllia General de Catalunya com a organisme de gestió de les regalies té tota la jurisdicció sobre les aigües, té tota la jurisdicció sobre tota una sèrie d'elements vinculats al món rural i al proveïment que vigila vigilen les valles locals i el batlle general a través dels batlles locals, doncs allà hi ha molts llibres de comptes que a través de la fiscalitat indirectament es pot treure molta informació. L'altra reflexió que volia fer és que anava relacionada amb el tema que ha sortit dels avalots, de la perillositat dels avalots i del per què dels municipis, el de Barcelona en concret, però en general tots els municipis d'antic règim a Europa tenen en la matèria del proveïment. No? Aquí hi ha dues qüestions. Per una banda, hi ha l'economia moral de base cristiana, que efectivament condemna l'acaparament i condemna una sèrie de qüestions. Però això, en el fons, ve a ser com avui en dia la moral dels drets democràtics, que també l'apliquem a tot i tothom la té present en el discurs, però en la pràctica no evita que qui es vol saltar aquestes qüestions doncs faci el que li convingui per omplir-se les butxaques. Val? El tema del, si voleu entendre realment el per què el tema de la preocupació pel proveïment és tan fort en el poder públic, heu d'entendre com de perillós és un avalot en una ciutat. Per què? Perquè la ciutat no té una milícia armada important. La ciutat pot convocar la milícia ciutadana que es nodreix dels menestrals i de la gent de la ciutat que ha de prestar servei en armes, però la pot convocar en certes ocasions i no la pot convocar, evidentment, quan la pròpia població està emprenyada i aquesta població està armada. Per tant, els consellers no tenen la custòdia de l'ordre públic. L'ordre públic el té el veguer, que a més té uns quants ajos com a molt per a poder-lo exercir. Si se'ls en va de les mans l'avalot, a banda que estan en joc les seves vides i el seu patrimoni, i evidentment aquí està damunt de la piràmide social, no li interessa el més mínim que trontolli l'ordre social establert, a més posen en perill l'autonomia municipal, perquè hauran de recórrer al rei en època medieval o al virrei en època moderna perquè enviï uns exèrcits que fins a avançat el segle XVII també són molt reduïts inicialment com a dotació permanent com per a poder fer front a una població de 30.000 persones armada i cabrejada. Val? Per tant, en resum, el poder polític se'n cuida moltíssim del proveïment,
no de tot el proveïment en general, del proveïment dels productes bàsics, perquè d'ell depèn la pau social. I el trencament de la pau social és enormement perillós per als poders establerts en aquell moment i per a les elites que els controlen. Penseu que els consellers de la ciutat de Barcelona són escollits d'un grup de llinatges que sempre són els mateixos i que van controlant les conselleries. Val? Aleshores, la retòrica moral està molt bé, la retòrica moral influeix perquè té el seu pes, però hi ha una qüestió de fons pragmàtica, que és aquesta qüestió del pànic que generen els avalots en una ciutat densament poblada com és la de Barcelona. Val? Sí, sí. Només l'amenaça ja mou els polítics. Només l'amenaça del multí. Bueno, voleu que ho deixem aquí. Demà ens veiem a les 4. Seguirem. I a última hora presentarem la traducció del llibre Proveir Barcelona, que s'ha traduït al castellà i que ens acompanyarà per aquesta traducció Pau Berria, que ens explicarà com, en el moment que l'Ajuntament Democràtic de Barcelona va assumir la gestió dels mercats, com i per què van decidir renovar-los, millorar-los i és el parc de mercats que tenim avui dia. Això. Ell ho va viure i ens ho explicarà perquè això tampoc està estudiat. Doncs quedem així. Fins demà.